aquest Consell de Barri del Baix Guinardó. Avui estem amb bastanta companyia i de fet és pel punt que començarem. Però vaja, bueno, com sabeu, no, doncs en els Consells de Barri, doncs és l'espai, no, doncs per tractar els temes, doncs, col·lectius amb més impacte, no, amb la vida del barri, no? O sigui, no tant temes particulars i petits, que també tenen el seu espai, però al final de tot, sinó, no, doncs, que puguem assabentar-nos entre tots i totes dels temes que tenen, doncs, més incidència ara mateix al barri del Baix Guinardó. Avui, de fet, no, mirava a veure si ho teníeu al darrere. Us explico una mica l'ordre del dia que hem treballat amb la comissió de seguiment. En aquesta comissió de seguiment estan les principals entitats del Baix Guinardó i, per tant, no, doncs l'explicació i el... Fem silenci, sisplau, que si no ens assabentarem. Molt bé, merci. Doncs, com deia, aquest ordre del dia s'ha treballat amb la comissió de seguiment, amb les entitats on estan representades les principals entitats del Baix Guinardó, de manera, no, que aquest Consell de Barri, doncs, pugui reflectir adequadament què és el que es mou, què és el que preocupa, no, i què és el que estan fent, quina és l'activitat també de les entitats i l'activitat institucional, no, l'activitat de l'administració en aquest barri ara mateix. No? Per això, normalment comencem amb un punt d'informació i retorn del govern sobre l'anterior Consell de Barri, de preguntes o qüestions que han sortit a l'anterior Consell de Barri, no, i que vam dir que donaríem resposta. I també una mica dels temes, com que fem dos Consells de Barri a l'any, no, doncs, una mica del que ha passat a l'últim mig any en el barri, per posar-nos al dia de les actuacions municipals que hem dut a terme i de les actuacions que durem a terme, no, en els propers mesos, i que per tant veurem, no, doncs, físicament els nostres carrers, els nostres equipaments, i que és important que puguem compartir. Aquesta part, doncs, normalment la fa el nostre gerent, l'Eduard Vicente, que m'acompanya, que ens acompanya, i el que passa que avui aquest punt en realitat serà el segon, perquè el primer punt serà la presentació del projecte Xarxes, no, al centre de serveis. Ens acompanyen les treballadores socials, la Montse Clotet i la Sandra Negredo, i també, doncs, gent de l'AMPA, per poder-nos explicar en què consisteix el projecte, no, i crec que és adequat que ho puguin explicar en un principi. També parlarem, o sigui, una mica de les actuacions principals, no, com deia, que durem a terme aquests mesos. Una actuació molt important és tota la urbanització, el nou parc, el Mas Ravellat, no, un tema, doncs, que realment transformarà i tindrà un gran impacte positiu en el barri, no, doncs, perquè puguem estar assabentats. També les obres de millora al carrer Praga, i per últim, no, doncs, la suspensió de llicències que farem per botigues de souvenirs, que això també està relacionat, no, amb qüestions turístiques, no, que explicarem, diguem, per què tenen a veure quin impacte tenen en el nostre territori. I el darrer punt, no, doncs, és el torn obert de paraula, on podreu plantejar, doncs, preguntes que no estiguin, no, o qüestions que no estiguin en cap d'aquests punts. Comencem, doncs, i li donem la paraula a la Montse Clotet i a la Sandra Negredo, que ens expliquin, no, doncs, el projecte de serveis socials, que no és només del Baix Guinardó, sinó que també, no, doncs, és, diguem, doncs, està implicat al barri de Can Baró, no? Sabeu que serveis socials treballa en àrees, doncs, més àmplies, i que és positiu, no, que puguem treballar plegats aquests dos barris, perquè l'activitat que es produeix, doncs, veureu que és molt fructífera. Moltes gràcies per haver-nos convidat amb aquest Consell de Barri. Vam estar molt contents des del projecte quan ho vam saber. I serem molt breus. Tant jo, que soc Montserrat Clotet, treballadora social, com la meva companya Sandra Negredo, que és educadora,
treballem aquí al Centre de Serveis Socials del Baix Guinardó i Can Baró. Nosaltres, com a serveis socials, vam detectar tota una sèrie de necessitats i vam detectar també tota una sèrie de potencials de capital humà. D'aquí va sortir el Xarxes, d'acord? Llavors, treballem amb un grup de voluntaris molt important, treballem amb xarxa, amb serveis com l'escola, amb serveis com, per exemple, l'institut i amb d'altres, i una mica la idea nostra és treballar amb el territori, treballar pel territori i amb la gent, perquè realment els barris ens donen molt potencial i a vegades doncs, no en som conscients de tot fins que realment no hi treballem. Volem agrair molt expressament com a servei tota la tasca dels voluntaris que es fa des d'aquest projecte i que sense ells aquest projecte no existiria, perquè realment tenim un cos de voluntaris estable i una col·laboració de serveis increïble, des de l'AMPA, des de l'escola i des de tot arreu. I nosaltres continuarem treballant des d'aquí. Per tant, moltes gràcies a tots. Passo la meva companya i serem molt breus perquè volem que siguin ells els protagonistes i no nosaltres. Gràcies. Hola, bona tarda. Bé, jo us volia explicar una mica què és el que fem amb el projecte. Nosaltres estem els dimarts a la tarda en l'escola Mas Casanovas, de 5 a 7 de la tarda, i treballem amb els nanos, treballem amb els nanos, amb les famílies i amb els mateixos voluntaris, i treballem sobretot amb els infants, treballem aspectes com com l'autocontrol, l'atenció, com el foment dels valors, com potenciar les seves capacitats, les seves habilitats. Pensem en futur. I per tant, com el nom del projecte indica, treballem en xarxa. Per això és tan important el paper de l'escola i el paper de l'AMPA. Per això ara mateix ja els donem pas a ells perquè us expliquin una miqueta més de com és la seva col·laboració amb nosaltres. Gràcies. I us explicaran i us ensenyaran una revista que hem creat entre tots, que sense tots no hauria estat possible, que és la primera revista, el número 1 dels Xarxes. Per tant, endavant a tothom. Vinga, gràcies. Hola, bona tarda. Hola. Hola. Hola, bona tarda. Ara donem un pas més i ens llancem a crear una revista que desitgem que creixi com estem creixent tots nosaltres. Aquesta publicació vol fer que el projecte s'ampliï transversalment, que ens connecti més amb les famílies, les ampes, les escoles i amb tots els que vulguin apropar-se. Hola, bona tarda. Bé, jo soc voluntària de xarxes, del grup de xarxes, i aquí tenim la revista com elles estan llegint, i aquí hi ha un espai també que és dels voluntaris i de tota la gent que participem, i us llegiré senzillament el que jo vaig posar i com la meva paraula de xarxes. No com és? Dic, hola, soc la Montserrat Ramos, xarxes és una gran ajuda tant per als nens i famílies com per a mi, com a voluntària. Ens ajuda a créixer i a millorar personalment i a apreciar millor la vida. Senzillament és així. Vull dir, és un espai que tots creixem i donem millora en tot, el coneixement. Hola, soc la Man, tinc 8 anys. Ara vaig a llegir això. Per aquest motiu aprofitem aquest espai per oferir al barri la possibilitat de col·laborar amb nosaltres en aquesta tasca. Si és així, només cal adreçar-vos al Centre de Serveis Socials del Baix Guinardó i Can Baró en horari d'atenció al públic i facilitar les dades de contacte, dient que voleu entrar com a persona voluntària o col·laborador, i els professionals del centre us posaran en contacte amb vosaltres. Us agraïm que ens hagin escoltat una estona i esteu convidats a les xarxes. Perdoneu, us passem ara també a l'AMPA un moment, molt breument, que sabem que tenim molt poc temps, eh? I després l'escola llegirà també una mica, ja està. Ens despedim i ens acomiadarem de vosaltres i moltes gràcies per escoltar-nos. Bona tarda, nosaltres som de les Itàries de l'Associació de Pares del Centre Mas Casanovas
i aquest curs estem donant una empenta a l'associació per fer-la més activa, mitjançant l'infundidici de nous projectes com el... Bueno, com que deia ara, que som els pares i mares de l'AMPA del Mas Casanovas, i el que intentem aquest any és fer nous projectes, com el Pintem la Música, que es treballen aspectes emocionals dels infants. També estem col·laborant amb el projecte Xarxes de Serveis Socials i estem participant també en l'organització de xerrades formatives amb les famílies, gràcies a ells, i escrivint articles com a AMPA a la revista Xarxes. També seguim col·laborant i donant suport a tots aquells aspectes de millora del centre escolar, sempre des de les nostres funcions com a AMPA. S'ha creat un espai de teatre, s'ha condicionat una dada on realitza els tallers de Pintar la Música i anem cercant i aportant millores a l'espai del menjador on intenten la direcció de l'escola. Hola, bona tarda. Soy Salva, soy de l'AMPA Mas Casanovas. Ahora te voy a explicar en breve las actividades que hemos hecho. Hemos hecho un taller de disfraz donde participaron familias juntos a los hijos y hijas. Además, hemos iniciado un extraescolar nuevo que se llama Me Emociono, Pintar la Música, en el cual están trabajando las emociones desde la educación con las niñas y los niños del centro educativo. Consideramos que una niña y niño sano, feliz, es la mejor inversión del futuro para sí mismo, su familia, el barrio y la sociedad. Damos las gracias a todos, a la dirección y al servicio social que nos apoyaron en nuestros proyectos. Y ahora os pasamos con la dirección. Bona tarda a tots. Us hem passat el micròfon aquí. Bueno, per la part que ens toca, jo soc la Laura, soc la directora, la nova directora de l'Escola Mas Casanovas, la Susana, que és la cap d'estudis, i el Ricard està allà. Nosaltres iniciem aquest any projecte per la nostra escola durant 4 anys. Aprofitem, volem parlar una mica d'això del projecte Xarxes. Fa 3 anys i mig que l'escola comença el projecte Xarxes i aquest any, que nosaltres, al fer-nos el traspàs, arriba a les nostres mans aquest projecte. De seguida que la Montse Clotet i la Sandra ens fan 5 cèntims aquest projecte, veiem que és un projecte que brilla, que té molt potencial i que és potser el més polièdric que arriba a les nostres mans pel fet que hi participa les entitats socials, pel fet que hi ha voluntaris que posen el seu temps, les seves ganes i la seva creença en aquest projecte i és per això que l'agafem amb tanta il·lusió. Ens encanta que vingueu a l'escola els dimarts i sobretot també creiem que aquest projecte és una mica l'embrió dels valors que volem que mantingui la nostra comunitat educativa de l'escola, que seria que sigui una escola i un projecte obert, participatiu, cooperatiu, creatiu i sobretot fet amb ganes i il·lusió. Us passo a la Susana que us explica una mica més. Hola, bona tarda. Des de l'escola creiem que és molt important que els nens i les nenes visquin amb l'entorn i aleshores el projecte de Xarxes el que fa és relacionar tots aquests factors. D'altra banda, a part del que ja estem fent enguany, hem creat un jardí màgic i aleshores la gent que forma part del Xarxes també vol participar-hi i estem dins de les escoles sostenibles i de cara al curs vinent doncs, tenim ganes de fer un hort i de potenciar l'escola que sigui més verda. D'altra banda, el que crec que és més important és que tots els que formen Xarxes treballen des del cor. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, resumint una mica, us faré 5 cèntims molt resumits i breument. Xarxes va néixer l'any 2015, serveis socials. Com molt bé sabeu, serveis socials treballem atenent persones al barri, al territori, i tenim diferents formes i maneres d'intervenir. Podem intervenir amb una atenció directa a nivell individual, quan les persones venen al nostre centre i es fa una atenció amb entrevista. Podem atendre de manera grupal quan hi ha un problema comú i per exemple a vegades es fan grups d'ajuda mútua o de cuidadors, o podem atendre també amb tot el territori d'una manera més comunitària i compaginant tots aquests tipus d'intervenció. Xarxes una mica va néixer a través de la detecció dels problemes de l'atenció directa a les persones, al centre de serveis socials. Els professionals ateníem a la gent i vèiem que hi havia un problema comú, unes necessitats comunes.
Aleshores, això que vam dir, a veure com ho resolem, perquè com a serveis al territori també tenim la nostra acció. Aleshores vam dir, home, doncs podríem mirar, perquè tenim un potencial molt gran també el mateix serveis socials de gent que ve per consultes, per orientacions, per la mare, pel pare, amb un gran potencial i amb uns valors solidaris d'ajudar i de millorar el barri. És una manera com una altra de millorar el barri, és a dir, el districte fa millores a nivell d'obres i serveis, nosaltres fem millores a partir de les persones i treballem amb el potencial de les persones. Aleshores, vam ajuntar tot això i què vam aconseguir? Vam aconseguir formar un grup de voluntaris amb unes capacitats i amb unes potencialitats que realment no ens ho esperàvem i que encara molts d'ells estan hores d'ara treballant amb nosaltres, des del 2015, amb un compromís molt fort. Aleshores, vam decidir treballar amb famílies, amb nens, amb gent del barri que ho necessitava també, que anava molt bé. Però sols no som un bolet nosaltres al barri. Serveis socials sols no podem fer res, necessitem també dels altres serveis. Per tant, què vam fer? Començar a coordinar amb els altres serveis, coordinar amb l'escola, coordinar amb l'institut, coordinar amb l'AMPA, i bàsicament, vull dir, hem estat treballant amb espai físic cada dimarts a la tarda amb aquest grup de voluntaris i nens, que una mica eren nens, doncs, bueno, que els hi volíem desenvolupar més capacitats i habilitats. Ja veieu com, per exemple, doncs, Alemany és capaç de sortir aquí i de llegir i de fer-ho molt bé, Amant, felicitats, i de d'altres situacions que treballem amb ells diàriament, perquè l'escola fa una tasca molt bona a nivell educatiu, però no pot fer tot el nivell educatiu tampoc a vegades. Llavors hi ha tot un tema d'habilitats que intentem, doncs, treballar també nosaltres. Som molt bons mestres i dius, tots ens hem d'ajudar, i serveis socials tampoc podem fer-ho sols. I l'AMPA també treballa tota una sèrie de coses i té el seu paper i les seves funcions, però sol tampoc pot fer-ho tot. Aleshores, una mica era ajuntar-nos a tots, coordinar tot això, fer un treball conjunt i a partir d'aquí uns objectius comuns, que a partir d'aquí surt un treball amb la comunitat i amb el territori. I aquest és una mica el motiu de xarxes: millorar la qualitat de vida dels nostres infants, famílies, del barri, i bueno, a partir d'aquestes coses tan senzilles com un grup de voluntaris o un treball conjunt amb l'AMPA i l'escola. Això és xarxes, per tant, i, bueno, espero que hagi quedat clar. Moltes gràcies. Doncs molt bé, moltíssimes gràcies a tot l'equip de serveis socials i als voluntaris i als participants d'aquest projecte. Evidentment, la millora de la ciutat no són només obres. Si només fos això, ens quedaríem molt curts i estaríem fent una ciutat molt, molt poc humana. Per tant, moltíssimes gràcies a tots per la vostra tasca. Continuem amb el Consell. Abans comentava que ens acompanya el gerent, l'Eduard Vicente, per explicar el proper punt. També ens acompanyen el Pau González, que és el conseller tècnic del districte, la Beatriz Martínez, que és la consellera d'aquí del Baix Guinardó, i jo mateixa, no? Doncs, la Mercedes Vidal, que sóc la regidora del districte. Doncs continuem. Bona tarda. Bona tarda. Comentant molt breument i molt àgilment temes, qüestions que van sortir al darrer Consell de Barri i potser quedaven pendents d'acabar d'esclarir, aprofitem per fer-ho, i alguna altra qüestió nova que ha anat sorgint des que vam fer el darrer Consell de Barri el passat mes d'octubre de l'any passat. Hi havia una petició per incorporar fanals al parc de les aigües. Això ho vam estar tractant amb Parcs i Jardins. Tenim una problemàtica en el parc, i és que la il·luminació que existeix al parc de les aigües només agafa el tram de l'accés. Sí, continuo, sisplau, intentem mantenir silenci. Com deia, la il·luminació al parc de les aigües només està al camí, diguem-ne, que va des de la part de baix fins a la part de dalt, i aquest està cobert, diguem-ne, amb fanals de tipus solar, és a dir, no hi ha escomesa de connexió de llum al parc. Per això només hi ha llum en aquest tram i no es pot extendre a altres àmbits secundaris o zones de jocs infantils, que era la petició que ens havia fet. Aleshores, ara per ara hem de mantenir-ho com està, perquè proveir d'enllumenat a tot el parc suposaria una inversió molt important que ara no podem fer, perquè suposaria fer connexió i comesa de llum
a tot l'àmbit, i en aquests moments ho prenem nota per comptar-ho, diguem-ne, com a possible pressupost de futur, però ara, per ara no ho podem entomar. Després hi havia, sí, una problemàtica aquí mateix a Marina Taxdir, de furgonetes que aparquen a la cantonada. Nosaltres impulsem la proposta de pintar amb línia groga per reforçar la prohibició, això està en marxa perquè es pugui implantar, i aquest era un altre detall que teníem pendents. Fora d'això, hi ha altres qüestions que entretant també l'Ajuntament ha provocat o tirarà endavant properament. Sí, informar del següent. D'una banda, estem estudiant amb Parcs Jardins, parlant com parlava ara del Parc de les Aigües, de la possibilitat d'inquibir dins el parc una guingueta d'aquestes que són bar, diguem-ne, d'una caseta a bar dins del Parc de les Aigües perquè pugui donar servei. Era informar-vos de que això ho posem en marxa, però començarem... Com? Perdona, i també evidentment amb lavabos, també incorporats al servei. I això, comencem a treballar-ho, sabeu que això serà llarg perquè suposa un concurs públic perquè es pugui presentar gent que ho vulgui gestionar, com el que tenim aquí mateix als jardins del Baix Guinardó, i obrirem aquesta possibilitat comentar-la. També hem donat instruccions amb diners que tenim al districte per poder posar, que era una demanda que teníem ja fa un temps, semàfors a la cruïlla de Castillejos amb Llorenç i Barba. És un punt que és una mica, diguem-ne, de risc entre el flux de veïns a tot l'entorn també del Mercadona Nou, etc. I tot això ho impulsarem. No voldrà dir que serà immediat, però al llarg d'aquest any, potser al voltant de l'estiu, ho tindrem cobert. Després també informar, ho havíem comentat en algun altre consell de barri, però ja ho podem informar amb més concreció, que a l'alt també continuem en aquesta frontera de Baix Guinardó amb Guinardó, que a Cartagena, per la banda, diguem-ne, de l'accés de la Fundació Puigverd, obrirem un vial, que ara per ara intervé a l'Hospital de Sant Pau, ens ajudarà a fer-lo, perquè pugui ser un pas peatonal des de Cartagena fins a Sant Quintí, i travessar, diguem-ne, peatonalment pel mig del que és el recinte modernista, però és un vial que passa entre que transcorreix entre el recinte modernista i el nou hospital. I això seran unes obres que veureu que començaran a arrencar a finals d'aquest any i esperem a principis de l'any que ve tenir-les fetes. També informar, crec que hi ha alguna pregunta al torn obert, però bueno, ho podem ja avançar una mica, que el passat mes de febrer es va aprovar definitivament tot el que és l'àrea que diem de passatge a Lligalbé, la reparcel·lació, tal i com havíem explicat. Ara queden tots uns tràmits administratius que s'han de fer, que no tornaré a repetir, diguem-ne, però que també portaran un temps perquè ho mana la llei, diguem-ne, i les normes. I també estem en converses, sé que algú veia preguntat sobre això, amb les comunitats del voltant, sobretot amb algun arquitecte que el representa, pel neguit que pot ocasionar els nous edificis, com poden afectar el ja existent. Això, en el moment que comencem a preparar els projectes, doncs ja, evidentment, ho tractarem amb el veïnat, ho explicarem aquí i veurem com congeniar que tot pugui funcionar sense tenir, diguem-ne, tensions. També informar que properament, jo crec que serà entre març i abril, l'Ajuntament de Barcelona ja encarregarà oficialment a BCM. BCM és l'empresa municipal que porta molts temes, però porta principalment també el dels aparcaments, i aleshores se li farà encàrrec perquè comencin a treballar el projecte de l'aparcament del carrer Tous. Aquest ens agafa a la part, diguem-ne, per sobre Ronda Guinardó, si coneixeu Tous, diguem-ne, la part del parterre aquest gran que tenim, i aquí la idea és poder fer un aparcament pels veïns. I pràcticament ja per un parell de coses més. Sí que repetirem aquest any 2018 una experiència que l'Ajuntament l'ha vist positiva, que la vam fer el 2017, que és tenir uns agents cívics que van fer uns recorreguts per tot el districte a efectes de conscienciar la gent amb el tema de la neteja, de l'ús de contenidors, caques de gossos, etc, etc, perdó, excrements. Aleshores, això ha anat bé perquè s'ha parlat amb molta gent, s'ha fet enquestes, ara no donaré massa dades, diguem-ne, i ho seguirem treballant el 2018.
sí que volíem avançar que farem una prova pilot, que jo crec que intentarem començar al març i durant l'abril, per activar una patrulla específica de Guàrdia Urbana que durant tot un mes estarà matí i tarda només pendent i vigilant les qüestions de la neteja vinculada amb els gossos. És a dir, que si enganxen algun propietari que no recull, etc., la Guàrdia Urbana intervindrà i té aquestes instruccions. Farem una prova pilot per veure també com poder intervenir amb aquestes temàtiques. Tenim un llistat de tots els barris del districte i els espais de jocs infantils i es seguiran aquests recorreguts. Després també informar que l'Ajuntament ha llançat aquest any una campanya per combatre, diguem-ne, entre cometes, que les motos estiguin ocupant massa espai a les voreres i no permetin a la gent caminar i portar les motos a les calçades, diguem-ne, amb àrees de motos, etc. Hem començat aquí al districte a un punt que és proper a Baginardó, que és a Mas Casanovas, davant de l'Hospital de Sant Pau, però sí informar-vos que durant aquest any tenim un parell de punts que afecten a Baginardó, on treballarem aquest tema, que seria Ronda Guinardó entre Padilla i Cartagena, de posar ordre en aquest sentit perquè les motos estiguin ben ubicades amb aquest criteri, i també a Sant Antoni i Maria Claret, també en aquest àmbit, també en Padilla. Ho dic perquè són dos punts que anirem treballant, no seran immediats, però durant aquest any farem aquesta proposta. I jo per acabar, li cediré la paraula al conseller tècnic, al Pau González, perquè tinc un parell d'imatges, us explicarà la qüestió de la suspensió de llicències de souvenirs. Sí, bona tarda a tots i totes. Dos temes molt petits, un que és fer seguiment d'una cosa que ja vam explicar. Si us recordeu, a l'últim Consell de Barri vam explicar que s'havia just aquell mateix dia, que si no recordo malament era el 24 d'octubre, aprovat a la Comissió de Nomenclàtora el canvi de nom dels Jardins del Príncep de Girona pels Jardins del Baix Guinardó. L'endemà es va aprovar en el plenari del districte per part de tots els grups municipals excepte el PP i la CUP, i això ha seguit la seva tramitació. Sempre que es fa una aprovació d'un canvi de nom s'obre un període d'informació pública i d'al·legacions que ha anat seguint el seu curs i esperem que en breu puguem canviar ja formalment les plaques del nom dels jardins perquè ja ha anat superant tots els passos de tramitació. Ara, abans de començar, parlàvem amb la gent de l'Associació Veïns, la idea seria, com que aquesta va ser una proposta que va fer el barri i que l'Ajuntament ens vam fer nostra, però que inicialment va ser una proposta veïnal en el procés participatiu que es va fer el 2014, si no m'equivoco, la idea seria fer alguna festeta o celebració celebrar la consecució d'una cosa que el barri va demanar i que l'Ajuntament ha anat fent la tramitació. Això per una banda, i després el tema de la suspensió de llicències. Com sabeu, l'Ajuntament de Barcelona està fent un abordatge del tema del turisme i les implicacions negatives que això té per la ciutat. Barcelona és una ciutat acollidora i que rep molts turistes i estem encantats de ser així d'acollidors, però també volem governar les conseqüències negatives que genera aquest turisme pels veïns i veïnes. Una de les coses que ens trobàvem que estava passant a la ciutat és la substitució del comerç tradicional que dona servei als veïns i veïnes que anem a comprar en el nostre dia a dia en algunes zones per botigues gairebé de monocultiu, de souvenirs i coses molt específiques per turistes. I deixant de fer aquest servei de veïnal d'atenció a les compres del dia a dia. Aleshores, fa escasses setmanes es van aprovar una modificació del pla de souvenirs que incorporava algunes zones, que de fet no es veu gaire, però com que penjarem el PowerPoint a la web el tindreu a disposició i el podreu mirar amb més deteniment, inclou zones en les quals no es poden demanar noves llicències per implantar certs tipus de botigues, sobretot de venda de souvenirs. A aquestes zones, una de les quals, no entrarem totes, hi ha zones a diferents districtes i una de les zones és una gran part del barri del Baix Guinardó.
per la proximitat del recinte modernista de Sant Pau, que és un potencial, no?, receptor de visitants, que de fet ja tenia una suspensió de llicències per souvenirs anterior, i el que es fa és ampliar l'àmbit, i també al voltant de l'estació del Fons 10, perquè s'ha fet a les diferents estacions de metro més properes al Parc Güell, pel potencial de, no?, de visitants que van al Parc Güell, que baixen o al Fons 10, o a Lesseps, Vallcarca o al Coll Teixoneres. Al voltant d'aquestes zones s'ha fet aquestes suspensions per no perdre la vitalitat del comerç de barri que dona servei als veïns i veïnes, en substitució constant, com ha passat ja en alguns espais com el carrer Larrard o la travessera de Dalt, que, on hi havia un estanc i una pastisseria, diguem, una panaderia, doncs ara hi ha barrets de Mexicà i samarretes del Barça. Això està aprovat i la idea és treballar, diguem, com definitivament s'ordenen aquestes zones perquè protegir el comerç de barri. Ah, sí, teníeu un mapa que no es veia gaire bé, que era de tota la ciutat, i fent el zoom en el barri del Baix Guinardó, si us hi fixeu, és des del recinte de Sant Pau fins la Ronda de Dalt, agafant gairebé fins a Sant Llei, que és el que us comentava. Ronda del Guinardó fins a Sant Llei. Si us hi fixeu, la línia aquesta que dona a Sant Pau està, ja fa una mica una forma estranya, perquè aquí ja hi havia una suspensió de llicències anterior pel tema dels souvenirs, i el que fem és ampliar l'àmbit d'aquest espai, d'una banda de Sant Pau i de l'altra de la parada de metro del Fons 10, en previsió de que si creix el turisme que arriba al Fons 10 per anar al Parc Güell, això no depredi el comerç de barri. Molt bé, doncs us explico ara també, no?, doncs les actuacions que farem al Mar Ravellat. Crec que ja ho havíem explicat en algun consell de barri, que pensàvem, no?, doncs iniciar actuacions en aquest mandat. Tenim aquesta finca, doncs, disponible, una finca enorme que té el potencial per ser, doncs, un dels grans parcs de la ciutat. Estem parlant de 36.000 metres quadrats, o sigui, moltíssim, no? O sigui, una àrea realment molt aprofitable, i que ara mateix, doncs, a part de ser un verd tancat, diguem que sí que té una funció biològica i ecològica, però no té una funció d'uso i disfrute, no?, per part dels veïns, no?, doncs, i a més està fent, no?, doncs, un efecte diguem, barrera, no?, entre els diferents punts del districte. És una finca molt gran, no?, i totalment tancada, per tant, no?, doncs és complicat, no?, doncs vorejar-la. Doncs amb aquest esperit, jo crec que ho havíem parlat en algun consell de barri, que volíem iniciar actuacions durant aquest mandat. Amb una finca tan gran estem parlant d'un pressupost molt elevat, no?, i en un principi, doncs, no hi havia un pressupost previst per arranjar per complet aquest espai, no?, però sí que anàvem a començar actuacions de cara a continuar-les, no?, doncs, pas a pas en el mandat següent, ja fos per nosaltres o qui governi en el següent mandat, no?, que dubto que a ningú li sembli malament, no?, que s'ampliïn els parcs a la ciutat. El cas és que hem, diguem, mirant les partides pressupostàries del conjunt de la ciutat, doncs s'ha fet una priorització de les inversions en verd urbà, no?, i aquesta finca, doncs, era diguem, molt adequada, no?, doncs, per poder tenir-la en un període de temps, doncs, relativament curt, si s'hi concentrava una inversió quantiosa. Crec que en principi havíem parlat d'una inversió disponible a aquest mandat de vora 1 milió d'euros, i això només ens donava per començar les actuacions. El que s'ha fet, no?, doncs, és prioritzar aquesta actuació i, per tant, destinar-hi 7,5 milions per poder fer-la en la seva totalitat. Per tant, el Mar Ravellat s'urbanitzarà per complet i es convertirà en un nou parc de la ciutat durant aquest mandat. La intenció, no?, doncs, és invertir aquests 7,5 milions d'euros, doncs, en aquest mandat. Les obres començarien, si no vaig errada, el mes de maig,
el mes de maig, per tant, doncs, d'aquí molt poquet. Ja s'han fet diferents arranjaments, diguem, a càrrec, no, del pressupost del districte, s'han buidat algunes naus, s'han enderrocat alguns punts, no? Però com us deia, no, doncs estem parlant d'un espai enorme, molt gran, no, i que necessita d'una inversió, doncs, molt quantiosa per poder-lo arranjar de dalt a baix i convertir-lo en un parc. A més, també és una qüestió molt important, no, com deia, trencar aquest efecte barrera que fa actualment. No? Doncs, la idea seria, doncs, no convertir-lo en un parc tancat, sinó que fos, diguem, que servís per obrir camins, no, al mig, perquè poguessin comunicar una banda i l'altra del parc, no, perquè deixés de ser, doncs, aquesta gran barrera de diverses hectàrees, no, al mig del barri. Vale, aquí veieu la imatge, no, doncs, que és una mica on, a la zona on actuarem. Veieu aquí el carrer Cartagena, que ens assenyala la ronda, diguem, Mare de Déu de Montserrat, i la ronda del Guinardó per aquí baix. Bueno, al mig, vaja, a la part de dalt està la masia, no, com sabeu, que ara mateix, doncs, és el museu del moble, no? Però tota la resta de l'espai, doncs, necessita de moltíssim arranjament. He dit que les obres començaran al maig d'aquest any. La previsió és que acabin al novembre de l'any següent. Per tant, no, és més d'un any, no, d'obres. Estem parlant de, com us deia, d'una inversió molt important i d'un espai molt gran. En ser tan gran dona per molt, no? I per tant, doncs, hi haurà zones més boscoses, i també aquesta zona d'aquí baix, que de fet ha tingut tradicionalment un ús d'hort urbà, està previst, doncs, que es mantingui dins d'un programa d'horts urbans, no? I que pugui ser, ja veurem, no, doncs, el model de gestió, però que estigui disponible pels veïns. Tindrà, diguem, un parc tan gran com aquest cobrirà múltiples funcions, o sigui, no serà únicament un espai de ciutat, sinó que contindrà, no, doncs, equipacions adequades, no, per fer-hi, doncs, petits espais d'estada, doncs, més, diguem, de més proximitat, jocs infantils, etc., no, doncs, aquest tipus d'instal·lacions, però alhora, no, doncs, estem parlant d'un gran parc que tindrà, no, doncs, diguem, en el seu caràcter forestal, no, com té ara mateix, doncs, continuarà tenint una gran presència. Tenim algunes fotografies del projecte, una mica com s'està plantejant que quedarà. El projecte, doncs, bueno, veieu que és una finca que té molts desnivells, no? Alguns, diguem, es mantenen, però tot s'integra en un mateix conjunt paisatgístic. Realment el projecte que han fet els arquitectes, doncs, és, doncs, molt bonic. Creiem que donarà moltíssim servei als barris de l'entorn, però també a la ciutat, no? Com correspon a espais verds d'aquesta mida, no? I, bueno, si bé des del principi evidentment no lluirà així de frondós, no? Perquè és evident que les espècies arbòries, no, un cop es planten, doncs, necessiten temps per posar-se així de boniques, no? Però la idea és que a mesura que tot vagi arrelant i que les plantes, no, doncs, vagin guanyant espai, doncs, tot tingui aproximadament aquesta vista, no? Que és el projecte amb el que han treballat els arquitectes. Vale, el Pau comenta un tema també. Sí, jo, pots posar el plànol un moment? Per insistir, una cosa, que una de les derivades del projecte, que és important pels barris de l'entorn, un dels quals el Baix Guinardó acaba aquí, és que en aquest pas de vianants que existeix i que sovint surten queixes de perillositat, s'instal·larà un semàfor. Per tant, ja en el marc d'aquesta actuació, una de les coses que recull és la millora de la mobilitat i la seguretat dels vianants, que heu de fer servir aquest espai també per poder moure-us.
estem pendents de quan es concreti l'obra si podem començar per posar el semàfor, és a dir, si no impedeix el funcionament de l'obra de cara a actuacions posteriors, intentarem començar pels dos semàfors, un és aquest i l'altre és aquest calaix d'aquí, que és un altre dels nous passos de vianants i nous semàfors que es creen. I una altra cosa és que actualment aquesta finca, a part d'estar tancada, només té un accés per aquí a Cartagena i la porta principal aquí a l'Avinguda Mare de Déu Montserrat, i en total es creen, em sembla que eren 8 o 9 accessos diferents, per aquí baix a la Ronda, per aquí baix a Cartagena, per aquí i per la porta principal i per aquest camí d'aquí que dona al Martinenc, diguem. Un per aquí, algun més a dalt. Aleshores es converteix aquesta finca, a banda de tota la part de verd, de jocs infantils, de zones d'estada que comentàvem, també hi ha el plus de millora de la connectivitat per vianants entre el Baix Guinardó i el Guinardó, i també de dalt a baix en barris que són orogràficament difícils i per tant que qualsevol pas per vianants ajuda, diguem, amb la mobilitat del dia a dia. Doncs, bueno, aquest és un tema important. Si teniu qualsevol dubte o pregunta o contribució al respecte del parc, doncs aixequeu la mà i us agafem paraula. Tenim tres, a veure, una, dues i tres. Algú més? Quatre. Sí, a l'Àngela la veia la primera. Vale. Doncs, digui el seu nom, si us plau. Muy bien. ¿Qué previsión hay con las instalaciones actuales de la constructora, que ocupa bastante espacio? Porque no sé si se urbanizará, no se urbanizará, o quedará ya para una posterior construcción, porque claro, si queda rodeado de un parque fantástico, se revaloriza y igual luego lo utilizan para construir. Son muchos metros. Vale, aquí darrere, just darrere, hi havia... Sí, hola. No sé si és una mica aventural el que vull dir, però el semàfor aquest, jo vinc allà al costat, el semàfor aquest que digueu al carrer Cartagena és perillós perquè els cotxes que venen de dalt venen embalats i no veuen la gent quan passa. Si aquest pas de vianants el poseu baix al carrer Missa, tindran més temps per veure la gent i deixarà de ser tan perillós. Això és un punt. No som ningú, però bueno, penso que... Però tothom té dret a opinar. Sí, i estic allà i ho veig a cada moment. No? Vale. En quant a l'organització aquesta, jo estic, no sé si és també una mica aventurat, jo estic interessat en un hort urbà. Llavors, no sé com me puc enterar per poder sol·licitar. Això ja me contestareu quan sigui el moment. Vale. Molt bé. A l'altre costat hi havia altres dues paraules, una aquí davant. Aixequeu la mà, si us plau, que els nostres poseu-li fàcil als nostres tècnics perquè es puguin apropar. Hola, parlo en nom de la plataforma Espai Gos Barcelona. Crec que no s'ha programat res o que no s'ha fet res perquè les veïnes que conviuen amb un gos, les persones veïnes que conviuen amb un gos, puguin gaudir també d'aquest espai. És a dir, que ens estem saltant el 25% de les veïnes d'aquest barri que no tenen dret a utilitzar un espai públic que evidentment també pagaran de la seva butxaca. Allà al fons. Hola, bona tarda. Digueu el vostre nom, sisplau. David. Com? David Mestres. Camil. David. David, vale. Molt bé. M'agradaria saber si amb el disseny de la part verda del parc s'ha tingut en compte que siguin espècies autòctones, tot el que sigui verd, i després també estic interessat en el que és la part de l'hort, en poder donar-se assabentat de la gestió i doncs, participar-hi. Vale. Molt bé, no, doncs... Clar, sobre el tema de la constructora, no, que tenim, bueno, de l'espai construïble que està aquí baix,
Doncs aquí no hi ha un canvi de qualificació de qualificació del sòl, per tant, no, doncs el queda exclòs de la zona del parc, no? Tot el que és espai verd és el que s'urbanitza, no? I aquest espai doncs sí que quedarà amb la mateixa categoria de sòl. Per tant, no, doncs a vegades es produeixen, diguem, aquests aquests beneficis, no? I altres vegades doncs hi ha qui es queixa perquè s'obre un vial i considera que això doncs perjudica el valor de les seves finques. L'acció pública, no? Doncs és això. Sobre el tema del del pas de vianants, el que comentàvem, o sigui, precisament la idea de posar-lo aquí, bueno, on està, diguem, i posar-li un semàfor, és perquè el que ens volem assegurar és la connectivitat de les portes que se li obriran al parc, i diguem amb els, i també juntament amb els carrers, no, que venen des del Baix Guinardó. Per tant, els passos de vianants s'han de situar propers a les portes d'entrada i propers a les zones de creuament dels carrers, precisament per no facilitar la indisciplina dels vianants, no? Que si li queda el pas de vianants lluny o la porta lluny, etc., tendeixen a creuar per altres espais. Per això, per millorar la seguretat, el que farem és posar un semàfor, i això, doncs, el semàfor es posa i es respecta, i en vermell no es passa, i punt. I el mateix farem, no? Doncs amb el pas de vianants que col·locarem a dalt, amb el mateix criteri, perquè estarà, no? Doncs, molt a tocar de la porta principal. Això està tot en línia, no? Amb el criteri de poder facilitar els moviments de vianants, no només dins del parc, sinó dins i fora del parc, i unir-ho, no? Amb els barris de l'entorn. Sobre el tema de les espècies autòctones, no, bueno, no he comentat res d'això, però aquest parc està al mig d'un dels connectors, diguem, dels corredors verds de la ciutat, que unirien el mar amb Collserola. Aquest és un projecte, diguem, amb una gran càrrega ecològica, no? Hi han diferents connectors previstos a la ciutat, i el parc de la finca del Mas del Ravellat Pla just està al mig d'un d'aquests connectors. Per tant, no només tindrà una funció de verd, diguem, per gaudir, no? Dels veïns i veïnes, sinó que el tema de la connectivitat ecològica tindrà un gran pes. Per tant, sí que s'utilitzaran moltes espècies autòctones, perquè la idea és que sigui un pas més, no? En una cadena de verd que en un futur es preveu pràcticament contínua des del mar, part de la Ciutadella, etc., carrers, no? Que estan molt carregats de verd i que pugen, no? Doncs, fins a Collserola. Precisament per això, o sigui, aquesta ha estat una de les raons també per la que s'opti per aquest parc a l'hora de concentrar la inversió en el verd de la ciutat, perquè pot ajudar, no? Doncs a anar fent passes en aquest gran corredor verd, no? És un projecte, com us deia, a nivell de ciutat, que preveu diferents eixos, mar i muntanya, i el que està, diguem, més proper a completar-se és precisament l'eix central, no? Que puja des de Ciutadella, Passeig de Sant Joan, en amunt, etc., no? fins a Collserola, i que ens agafa, doncs, amb el mar ravellat aquí al mig. Per tant, doncs, això també tindrà una importància especial. Però, com deia, les escales del verd es combinaran. O sigui, no només serà doncs, un verd útil per la connectivitat ecològica, no? Sinó que també, doncs, com deia, hi hauran doncs, espais més de jocs infantils, etc., o espais també d'hort urbà, que els que heu comentat que teníeu interès en el tema dels horts, parleu després amb la tècnica de barri perquè us agafi, amb la Carme, aixeca el braç perquè sàpiguen, amb la tècnica de barri, perquè quan, o sigui, això de moment doncs, encara va per llarg, no? Com deia, les obres comencen al maig, acaben al novembre de l'any vinent,
el tema de, dels horts i de la seva gestió en parlarem, no? Però si esteu interessats, doncs deixeu el vostre contacte i quan aquest tema es comenci a treballar, doncs us ho tindrem en compte. I sí, sobre el tema dels gossos, evidentment aquest serà un espai per gaudir per persones i animals. O sigui, se m'acudeixen pocs llocs doncs, tan adequats per passejar amb el gos com un parc que està doncs, més... No he entès aquesta pregunta en la teva d'allò, però no hi haurà una zona específica per gossos. Sabeu que estem fent dues zones de gossos exclusives per gossos. Diguem, l'ordenança marca una única zona per districte, nosaltres n'estem fent dos i diguem provisionar la ciutat amb més verd. Doncs és adequat tant per persones com pels animals que ens acompanyen i conviuen amb nosaltres a la ciutat. Passem doncs al següent punt. Sí. Doncs vinga, parlem de les obres de millora al carrer Praga i ens ho comenta la Beatriz Martínez. Hola. Doncs tenim previst per aquest octubre començar les obres d'arranjament del carrer Praga. Les obres estan previstes des de l'octubre d'aquest any fins al març del 2019. Sí? Arranjarem tant les voreres com la calçada de Praga fins al carrer Camèlies. La idea és canviar tot l'arbrat. També amb exigències de parcs i jardins, en el sentit que aquest arbrat ha d'estar més espaciat per tal que també pugui gaudir de més sol. I llavors els parterres, que ara sabem que el carrer Praga té els parterres que estan molt malmesos i a més són grans, amb molts arbres dins, o haurien de tenir-los almenys, ara passaran a ser escorcells individuals, com en molts altres carrers i més espaciats que ara. El pressupost per a aquesta obra és de 350.000 euros. I bueno, és bàsicament és això, no? Canvi arranjament de voreres, asfaltat de la calçada i canvi d'arbrat i canviant també com són els escocells. Aquí es pot veure també. Sí, ara mateix tenim ara mateix tenim els arbres en aquesta disposició i en el futur seran d'aquesta manera, el que estava dient, més espaciats. Perquè es puguin desenvolupar millor. Aquí també veiem, vull dir, la necessitat del canvi d'arbrat i com seran escocells individuals en el carrer. No tindrà carril bici. Sí, s'asfalta la calçada, s'arranjen voreres, però no canviarà la disposició del carrer. El canvi de la disposició del carrer serà l'arbrat, diguem-ne, però no hi ha carril bici. Un segon. Espera un moment, ara ho expliquem i ara obrim, torna obert de paraules i fan les preguntes que vulguin i responem. Sí? Vale. Doncs obrim, torna obert de paraules. Teníem una paraula ja feta de Praga, que és del Raül. Bé, gràcies. No, només una consulta i un parell de reflexions.
Jo he estat parlant amb alguns veïns que donen a dalt de Praga Camèlies i no sé si teniu contemplat regular el semàfor perquè els autobusos no parin a dalt de Praga amb Camèlies, perquè quan arriben al semàfor de dalt, amb la pendent que té aquest carrer, el que han de fer els autobusos és un esforç per tornar-se a posar en marxa. Llavors el que els veïns d'allà m'han comentat a mi és que mirem a veure si és possible que hi hagi algun tipus de control semafòric amb els autobusos, perquè en el moment en què estiguin pujant, que hi hagin deixat la parada de l'autobús, en quan arribin a dalt, que no es parin allà, sinó que continuïn tirant per evitar aquesta contaminació de soroll que pateixen. No? I l'altra, que és que davant de les demandes que hi havia de posar bancs i totes aquestes coses, imagino que això ja ho teniu previst en el projecte, però com que és una demanda que era reiterada, doncs que miréssiu de posar-ho perquè la gent pugui parar a mitja pujada quan va amb el carret, amb el cotxet, amb el que faci falta. Gràcies. Sí, obrim el torn, després... Anem a intentar fer una mica d'ordre. Aixequeu la mà els que tingueu paraules. Vale. Sí, bona tarda, em dic Ignasi Planes. Volia saber el per què s'han de treure arbres del carrer Praga, pensant que són arbres que sí que fan ombra, però fan ombra a l'estiu, i en canvi com són de fulla caduca, doncs a l'hivern deixen passar el sol. Són arbres que són molt grans i jo penso que és una pena doncs, treure encara que siguin uns quants. Després penso que les voreres són estretes perquè hi ha els parterres també perquè aparquen motos, però jo penso que es podien ampliar, és a dir, la calçada és prou ampla, potser treure una línia d'aparcament per donar més espai precisament doncs, a aquests arbres, perquè aquests arbres doncs, tenen una part molt estreta que és la que dona a la calçada on hi aparquen els cotxes. Si s'ampliés les voreres, els arbres estarien més ben posicionats i es podrien gaudir més. Gràcies. Passem aquí davant, aixequeu la mà que així... Bé, jo repetiré una mica el que acaben de dir. Tenir arbres grans costa molts anys. Aleshores, ara en el carrer Praga, és un dels pocs carrers que tenim arbres, són grans, són molt macos, jo crec que s'haurien de respectar, s'haurien de mimar aquests arbres. Igual els parterres, és a dir, tenir els que tenim, s'han d'arreglar perquè no estan en bon estat, però jo evitaria, perquè ha quedat una mica fosc, que vol dir això de fer-los més petits o més espaiats. Jo apostaria per mantenir, Beatriz, per mantenir aquest tipus d'arbrat i també dels parterres. Hi havia una senyora aquí al mig. Mira, la meva consulta és sobre el carrer Camèlies. Actualment, en aquest moment, esteu fent el carrer... Sí, però ara farem només les preguntes del carrer Praga, d'això que acabem d'explicar, i després seguim amb Camèlies i amb els carrers que calgui, tota la resta. La senyora del fons, vostè no havia aixecat la mà, és sobre Praga o sí? Pues no l'havíem vist. Bueno, ara li passem. No, és igual, que així no... Bueno, escolta, jo us felicito pel projecte aquest del carrer Praga, però per mi ha sigut una gran desil·lusió, perquè arregleu un tros que està molt bé, però el tros més conflictiu no toqueu res, que és el tros de dalt. Perquè per aquelles voreres dues persones no poden passar. I jo crec que que estudieu, treure l'aparcament i fer les voreres més amples. Perfecte. Hi havia una senyora aquí darrere i després passarem a la senyora d'allà al fons, que abans no l'he vist i l'he deixat l'última i li demano disculpes. Sí, nosaltres, alguns veïns de Praga, estem començant a recollir firmes per al tema del bus turístic, perquè són 88 autobusos que passen en un marge d'11 hores, que és una contaminació ambiental de soroll, i la gent que viu a les primeres plantes, moltes m'han comentat que no tenen cap intimitat, tenen els... No estem en contra dels turistes, no estem en contra,
Llavors, jo, amb una vegada jo ja vaig fer una carta a l'Ajuntament dient o que es desvies per una zona que no tingui un carrer que no tingués aquesta pujada tan pendent amb el semàfor que deia el noi. Més tots els autobusos que pugen al Parc Güell que vaig comptar en un marge d'una hora 14, només en una hora. Llavors, clar, per una banda, o sigui, tema intimitat, soroll, freqüència és molt alta i quan paren anant al semàfor, bueno, allà és una contaminació brutal. Nosaltres ens hem canviat fa 2 anys i ho notem molt, moltíssim, el meu fill, tothom. I després estic d'acord amb el que diuen de mantenir aquests arbres perquè són molt, molt antics, donen molta ombra a l'estiu, molta... I, bueno, i a l'hivern deixant. I respectar una mica també tot el tema d'aus, que són els que aniden també, però bueno, això ja és un tema que és més complicat. Però sobretot estem recollint firmes per al tema d'abús turístic, o que es desviï o que se substitueixen per la norma, nova normativa per elèctrics, que veu difícil, però evitar un carrer d'aquests perquè és un carrer de més de 2 carrils, de molta pujada, que quan arriben a la banda que diu aquest senyor encara s'agreuja més. Gràcies. A vostè, i fem l'última allà al final. El meu nom és Esther Eric. Llavors, jo visc al carrer Praga i el tema confirmo el que estan dient la resta de persones, de que és un carrer bastant espectacular perquè té un arbrat meravellós i té uns parterres que quan han estat cuidats estaven molt bé. Ara porten uns anys que no s'han cuidat i no s'ha cuidat l'arbrat i està malament. Jo votaria per continuar amb la mateixa configuració que actualment el carrer. Posar els fossers i posar els arbres que poseu, que no sé quins seran, ens acabarem tenint un carrer que no serà el carrer Praga, serà un altre carrer com qualsevol altre, sense cap personalitat. I després, en el cas de que feu el canvi d'arbrat, en el cas de que feu el canvi d'arbrat, el que pregaria o preguntaria és si penseu treure els arbres amb totes les arrels que hi ha. Les cases de la banda dreta hem tingut problemes perquè les arrels entren a sota dels edificis i el que fan és tancar els clavegrams. I hem tingut diverses vegades que aixecar els clavegrams de dintre de la casa, la sortida d'aigua, perquè les arrels dels arbres ho estaven fent malbé. Ara, si hi ha manera de poder conservar els arbres encara que tinguem aquests problemes, jo penso que s'hauria de fer. Repeteixo, és despersonalitzar el carrer, posar 4 arbres que no sabem quins posareu i amb uns escorcells individuals que no tenen cap personalitat. Els arbres com estan ara i els parterres que hi ha, jo penso que s'han de mantenir de totes totes. Vale, era la última, donem resposta. Bueno. Doncs una de les coses també que se m'havia oblidat d'explicar és que tot i que els fanals es mantenen, sí que canviarem les làmpades dels fanals. Sí? Després, el que té a veure amb l'arbrat, des de Parcs i Jardins s'està mirant quins arbres es poden mantenir i quins arbres s'han de canviar. Quan diuen que cal que estiguin més separats és precisament per la pròpia salut de l'arbre. Diuen que la disposició actual no és bona per al desenvolupament dels arbres ni per al seu manteniment. Llavors no és un element estètic el canviar la disposició de l'arbrat, sinó precisament la salut del mateix. Entenc, quan parlàvem de la darrera, la part més del carrer Praga després de Camèlies, de moment sí que no està previst fer arranjament de carrer, vull dir, en aquest moment és la primera part del carrer, però sí que s'estudiaran en un futur què és que es pot fer i també amb el tema voreres. Quan les voreres, ara mateix, les voreres del carrer Praga, de la part que estem parlant que farem els arranjaments, també quedaran més amples. No perquè s'ampliïn, sinó perquè el fet de no tenir el parterre ara mateix sí que treu bastant part per caminar i sí que quedaran més amples les voreres. També l'arbrat que està pensat plantar de nou, no? Com estaven dient, s'està veient què arbres es poden mantenir i quins no, però està previst plantar arbres com el que està a la part superior,
que són, una, són, són més grans. El tema de la regulació del semàfor i els busos, som conscients de que és un carrer que és molt, molt pendent. La parada actual dels busos turístics a Verge de Montserrat és una parada provisional. Això, vull dir, el tema del semàfor, també mirarem el tema de la regulació, però també s'està estudiant recorreguts alternatius pel, pel bus, aquesta parada és provisional. Sabem que porta ja molt de temps, però s'està estudiant en mobilitat quines, quines altres opcions hi ha. Ah, i el tema del, dels arbres i els arrels, entenc que amb parcs i jardins també es tindrà cura de que si s'han de treure arbres es vagi amb cura de que no passi, de que no passi res. Una última cosa, responent al Raül que comentava el tema dels bancs i del mobiliari, ara el que es fa és una intervenció que el motiu principal és garantir que l'arbrat tingui millors condicions per estar en les condicions que ens diu Parcs i Jardins, que és el nostre institut municipal que cuida del, de l'arbrat. I per tant, el que s'ha mirat més és això, si es poden mantenir els arbres, el màxim d'arbres que hi han que es puguin mantenir, quina és la disposició millor perquè els arbres creixin i es desenvolupin amb total tranquil·litat, diguem. I de passada es fa la vorera nova perquè tot l'espai dels parterres queda alliberat i per tant hi haurà molt més espai pels vianants, es canvien les làmpades i s'aprofita que això és el que s'ha quadrat també per asfaltar el carrer per deixar-lo com nou. En un segon moment, com que el motiu era aquest, no s'ha estudiat molt el tema del mobiliari, però és obvi, diguem, que en un carrer com Praga amb aquesta pendent hi ha d'haver espais de descansillo, diguem, pels veïns que pugen a peu i per tant sí que està previst fer una ullada del carrer i poder mirar en quins espais, com que ara hi haurà més espais en el que queda alliberat pels parterres, es podrà mirar de posar cadires, bancs o alguna cosa. Sí que és cert que no és gaire fàcil posar bancs en carrers tan inclinats, perquè si es posen amb la vorera ens anem de costat, si es posen drets n'hi ha un que ha de tenir les cames molt curtes, llavors haurem de veure. Però en tot cas cadires, que sí que és més senzill d'ubicar, segur que en algun tram, no? En algun lloc de tot el tram, segur que n'hi hauran. I pel tema del semàfor, em sembla que hem parlat amb el mateix veí i ho mirarem. Sí. Precisament per això... No, és que ho dic més que res per insistir molt. Sí, sí. No, sí, sí, sí. El tema del mobiliari no ho hem explicat, però això es farà segur. Sí, sí, sí. Sí, sí. De fet, no, sí, ja he dit que sí, eh? Hi haurà cadires. Segur, segur. El que passa que no sabem on, però segur que n'hi haurà. I de tota manera, a la gent gran que camina per Praga, vagin de pujada o de baixada, dificultós igual, si es vagi cap on es vagi, ara tindran una vorera que la viabilitat, diguem, del trànsit serà gairebé el doble, perquè tot el tros dels parterres o motos o catxivatges que ara tenim, això serà una vorera més ampla i més fàcil. A més, es fa, diguem, la vorera serà nova, també estarà en millors condicions, no hi haurà les desigualtats que hi ha ara, diguem. I per tant, tot això serà millor per aquesta gent gran, que és una de les coses, no? Un dels motius principals era l'arbrat, perquè creixés millor, i l'altre també era millorar un tram de carrer que, com que té una pendent molt important, mirar de facilitar al màxim la mobilitat de les persones que el fan caminant. I si no hi ha res més del carrer Praga, és del carrer Praga? Sí. Vale, farem l'última, ultimíssima del tot. I després obrim el torn, que com que hi ha 13 o 14 preguntes que heu entrat, passaríem ja. Bé, és que aquí ha hagut molta coincidència en el tema de l'arbrat, en el tema també s'ha proposat ampliar una mica les aceres, les voreres. Aleshores jo crec que més que decidir què comunicar, el que està decidit és que vosaltres porteu el que s'ha dit aquí perquè s'estudiï això.
Si s'han de treure per terres per posar unes cadires, és perfecte, però els que no es treï s'han de deixar i s'han de cuidar. I si es pot ampliar, es pot ampliar les voreres, aleshores podríem posar-hi les cadires, no? I es podria conservar el màxim d'arbres, dels que tenim ara, el màxim d'arbres, perquè són arbres grans, i fan ombra i són macos. Jo insisteixo, Parcs i Jardins, que és la gent experta amb la cura de l'arbrat que hi ha a l'Ajuntament de Barcelona, el que ens diuen és que precisament per mantenir l'arbrat li hem de donar més espai a cada arbre, perquè ara hi ha un volum d'arbrat molt alt i els arbres, diguem, competeixen entre ells i es molesten els uns als altres. I és per això que es fa una intervenció amb la qual els arbres es distribueixen diferents, però intentant al màxim, i això a dia d'avui no ho sabem, mantenir els existents movent-los, això no sabem si es podran fer amb tots, amb un, amb 15, o això no ho sabem a dia d'avui, però sí que s'intentarà al màxim que l'arbrat existent es pugui redistribuir, però és precisament perquè l'arbrat tingui millors condicions, i això és el que ens trasllada a Parcs i Jardins. En aquesta actuació, això es farà aquest estiu, si no m'equivoco, no tenim encara dates, però això ho volíem passat l'estiu, perdoneu. No tenim encara dates, però serà passat l'estiu, sí que volíem explicar-ho, però això sí que està decidit que es farà això, amb aquesta motivació que Parcs i Jardins ens trasllada de que necessitem donar-li a l'arbrat més espai. I totes les altres derivades de cadires i de millora de voreres és una derivada d'això. Per tant, no està previst en aquesta actuació ampliar les voreres i per això també, que sortia al principi, queda pendent el següent tram del carrer Praga, des de Camèlies cap a dalt, perquè allà no hi ha aquest problema d'accés d'arbrat. Vale? Per tant, això és l'actuació que es durà a terme, que ve argumentada, diguem, per Parcs i Jardins, que és la nostra gent que en sap de plantes, arbres i verd i animals, i això és la previsió que hi ha d'actuació. No està previst ampliar a costa del cordó d'aparcaments o de mantenir el nombre d'arbres perquè ens diuen que és contraproduent pels propis arbres. Vale? I aquesta és l'explicació de per què es fa aquesta intervenció. I ara, si us sembla, passem al següent punt, us anirem cridant per ordre. I estan apuntats els primers, em sembla. L'associació de veïns teniu... Sí? Passeu el micro aquí. I després seguirem l'ordre. Bé, primer us farem partícips d'un parell de coses que hi ha des de l'associació i una d'elles és la Festa Major d'enguany. Celebrarà el segon cap de setmana de juny, els dies 8, 9 i 10. L'any passat es van introduir activitats noves, sobretot dirigides cap als infants i joves amb una bona acollida. Enguany, i per evitar els sobreesforç que es va haver de fer per tenir tres escenaris oberts al mateix temps, la comissió de festes ha decidit fer al juny la Festa Major del barri, dirigida a totes les edats i totes les veïnes, i traslladar la Festa Jove i Infantil per després de l'estiu. El que s'ha plantejat la comissió de festes és que durant la Festa Major hi hagi les activitats ja consolidades des de fa molts anys, com la sardinada, els balls i la cercavila, i d'altres que varen tenir una gran acollida l'any passat, com el dinar popular, la Festa de l'Escuma i el Quinto Popular, deixant els concerts per a joves o no tan joves i introduint activitats noves més dirigides a un públic infantil a la Festa Jove que es programarà per passat l'estiu. Volem recordar que la comissió de festes és oberta i que hi poden participar totes les veïnes associades. Només cal que ens ho comuniqueu per telèfon, mail o presencialment a l'associació. La comissió per a preparar la Festa Major es tancarà el pròxim 20 de març i per formar part de la comissió de la Festa Jove el termini s'allargarà fins al 20 d'abril. Tot i que cal estar associat per formar part de les comissions, si alguna veïna està interessada a col·laborar i o aportar idees per les festes, es pot dirigir via presencial o via mail a l'associació i es debatrà en la comissió la seva proposta. Tant la Festa Major com la Festa Jove és una festa tal i per al barri
I per tant, encara que si encarregui l'organització a l'associació, ens agradaria que la resta de les veïnes s'hi impliquessin. Una altra qüestió que us volem explicar avui és que l'actual junta de l'associació considerem que com a representants de part de les veïnes ens hem d'adaptar a les demandes i inquietuds d'elles. Per això us volem presentar una nova iniciativa. Les associacions de veïns i veïnes neixen cap als anys 60 i per la necessitat de resoldre problemes dels barris quan aquests comencen a configurar-se. Els veïns i les veïnes s'agrupen per defensar els mateixos interessos enfront de les empreses constructores i institucions que cal recordar estaven sota mandat d'una dictadura feixista que prohibia l'associacionisme i el dret de reunió. Ara estem en una altra situació i tot que en aquest barri ens queda molta feina per fer i molts carrers per arreglar, agraïm a l'Ajuntament el compromís de convocatòria durant el mes d'abril d'una comissió de seguiment on tractar exclusivament els arranjaments necessaris i la manera de donar sortida a les demandes veïnals massives i reiterades. Esperançats en que en aquesta comissió es treballi per a poder solucionar aquestes deficiències, cal continuar avançant. Ara se'ns plantegen uns reptes diferents com a associació de veïnes i creiem que cal que ens impliquem per donar veu a d'altres demandes socials, també massives i majoritàries. En un moment on sembla que les llibertats tornen enrere amb una llei mordassa que evoca èpoques molt fosques i on cada cop més la llibertat d'expressió d'uns quants és retallada i on cada vegada més també la justícia sotmet al poder polític i no a la ciutadania, creiem que ha arribat el moment de parlar. Ens sentim responsables del llegat que ens varen deixar les pioneres de les associacions de veïnes i volem parlar de tot allò que ens inquieta com a persones, com a societat i com a barri. Parlar del model que volem, parlar-ho entre totes les veïnes, lluny de parlaments, de congressos o de plens. Per això us convidem a participar en les xerrades que organitzarà l'associació i us demanem la vostra col·laboració per tal que ens proposeu allò que creieu del que en parlem poc. Sota el lema En parlem poc estem organitzant trobades per tal que les veïnes tinguin un espai per expressar-se. Aquestes trobades s'enfoquen cap a experiències reals i no tant com a experts que ens parlin de la matèria. D'aquestes ja n'hi ha un munt. L'associació vol que siguin les persones veïnes les que parlin. Encara que hi hagi una introducció al tema, es pugui crear un debat on tots i totes puguem participar i on entre totes construïm barri. Perquè un barri comença a construir-se en totxanes i es consolida construint-nos com a societat. Nosaltres us proposem la primera trobada i esperem que la resta ens la proposeu vosaltres, els veïns i les veïnes. Allò que us motivi i allò que us inquieti, aquell tema que creieu que en parlem poc. El 8 de març hi va haver una reivindicació multitudinària a Barcelona per reivindicar el Dia de la Dona. I volem remarcar la paraula reivindicació. Res té a veure amb allò de la festa o la celebració. El 8 de març és una reivindicació que té els seus orígens en uns fets molt greus, l'incendi de dues fàbriques on van morir 291 dones perquè els seus patrons van decidir tancar-les a dintres i que es cremessin a les flames. No és una festa i no és una celebració. És una reivindicació perquè mai més torni a succeir fets similars on la vida de les dones queda per sota dels interessos del poder. Per això hem volgut centrar la primera xerrada en aquest punt, la lluita de les dones. Amb el títol de Micromasclisme, la foscor de la quotidianitat, volem donar veu a tots aquells petits fets quotidians que no donem importància i que són la base d'un model de societat completament injust. Tres èpoques, tres experiències i una realitat ens donaran peu a debatre com construïm un barri més juny. Aquesta primera trobada serà el proper 22 de març a les 18:30 a la seu del districte, que és la Casa de les Altures, a la Ronda Guinador 49. Us esperem a tots i totes i esperem també les vostres propostes per a futures trobades d'En parlem poc, construïm barri. I us passo al meu company, que té unes altres coses. Bueno, com és bastant tard, deixarem les coses per un altre dia, quedarem amb vosaltres. I llavors només volíem comentar un tema important que ja es va dir amb uns altres consells, que és el tema de les papereres, que els veïns estan queixant molt i és molt repetitiu el fet que creiem que no costa molt posar unes quantes papereres allà al Parc de les Aigües. I un altre tema també important que m'agradaria que us miréssim, que ja es va parlar amb la Guàrdia Urbana, és a la Ronda del Guinador, on té la parada de l'H6, allà també hi ha un semàfor per l'autobús i no és normal que si hi ha un semàfor per l'autobús pugui canviar de carril, hi hagi un carril bus. Aquell carril bus es podria destinar a aparcaments pel veïnat, teníem pocs. Aunque fos a partir de les 7 o les 8 de la nit,
hasta el dia, hasta l'endemà, que seria a les 7 o les 8 del matí. I festius inclosos podria aparcar. I bueno, l'altre ja ho parlarem amb una reunió. Gràcies. Doncs el Frederic Urgell. Gràcies. Bona tarda. Anem a veure si voldria que ens situéssim a la Cruïlla de Camèlies, Sardenya, Ronda Guinardó, just a el que diríem la frontera on passem a Gràcia. Bé, voldríem saber simplement la raó tècnica per què s'ha fet aquest procés que a Sardenya ja s'ha acabat i ara s'inicia a Camèlies dels circuits de les bicicletes. No es tracta d'entrar en les guerres de cotxe sí, bicicleta sí o no. Simplement, en aquest punt hi ha una parada d'un autobús davant del camp de l'Europa, punt 1. En aquest inici de Sardenya al baixar a la dreta hi ha la sortida dels vehicles del famós túnel, punt 2. En el tram de Sardenya descendent fins a arribar a la propera Cruïlla de Pi Margall i Providència, aquest tros ha canviat, venen ambulàncies, venen camions de transport, hi ha perill dels cotxes que surten del túnel i no respeten la senyal per poder-se, es fa un nus a l'alçada de Providència, això punt 1. Lo de Camèlies, suposo que hi haurà altres veïns que voldran fer un comentari perquè és molt més recent i que ara s'està iniciant. Quan els cotxes venen de Camèlies des d'Escorial, que ara ja s'està entrant al nivell del camp d'Europa, els vehicles de l'últim semàfor on teòricament acaba Gràcia, rarament passen molts cotxes a Camèlies, tomben en direcció a Sardenya i davant de la parada de l'autobús ara hi ha unes senyals grogues que trepitgen l'inici de les bicicletes. No sabem la raó, si és tècnica, els turistes no baixen del Parc Güell, els turistes no pugen del Parc Güell, això està clar. Quina és la raó que han fet aquest procés de zona de bicicletes en aquesta zona? Per damunt de que puguin, repeteixo, en el veïnatge, perjudicar, no perjudicar algú perquè té el cotxe dintre del pàrquing, per beneficiar les bicicletes, perquè els cotxes estiguin aparcats. Simplement aquesta és la raó. Voldria que me la poguéssiu dir, o el senyor Vicente, la senyora tècnica de barri, qui creu convenient, quina és l'inicial idea i raó. No n'hi ha prou dir, com ens van dir alguns operaris tècnics en allà, Sardenya des de la muntanya al mar. Bueno, d'acord, sí que és cert, les bicicletes de Marina també pugen del mar al Calde de Móstoles. Sabeu quin és el nivell de circulació? Zero. Zero? Zero. Aquesta és l'expressió. Si no m'he equivocat, algú em pot contradir. Moltes gràcies. Sebastián Casanopas. Ha marxat, Sebastián? Vale. Montserrat Carrió. Sí. Mira, em dic Montserrat Carrió i la meva consulta era el tram del carrer Camèlies, justament on s'està fent el carrer l'indici que ha parlat ara aquest senyor. Mira, el carrer Camèlies d'Escorial a Sardenya ja s'ha arreglat un parell de vegades, que actualment en aquest moment s'està tornant a arreglar. Però el tram de Camèlies, Sardenya, fins a dalt, diguem, on hi ha la Mercè Rodoreda, la biblioteca, aquest tram de carrer, que és un tram petit,
hi ha uns 300 metres més o menys, no s'ha arreglat mai. Hi ha unes eres completament desbrossades, les baixos dels arbres, totes les rajoles trencades i sobretot l'il·luminat, que això no ho pot dir tota Barcelona, però nosaltres sí, encara hi ha les pals de fusta al carrer que van penjant tots els cables de la llum de pal en pal. A mi precisament em rosa la meva terrassa. Jo crec que aquest tros de carrer, tot l'entorn s'està millorant, cosa que acceptem perfectament, però aquest tram de carrer, que en aquest moment s'hi està fent el carril bici que ens pensàvem que ens farien la gran obra i res de res, si hi ha projecte o intenció d'arreglar aquest trosset de carrer. És un trosset que no s'ha arreglat mai ni s'hi ha fet res i penso que també es faci d'Escorial a Sardenya, molt bé, però de Sardenya fins a dalt, a la plaça Mercè, a la biblioteca, penso que també seria de mirar d'arreglar, perquè fa molt d'anys doncs, que no s'ha arreglat mai, no s'ha fet mai cap millora. M'agradaria saber si ho teniu en compte. Moltes gràcies. Gràcies. Sí. Vale. Ara teníem la paraula del Raül, però com ja ens ha fet la pregunta, ja. Doncs Olga i Virgínia. Hola, em dic Virgínia i bueno, jo era també per parlar sobre el carrer del bici. Jo soc veïna d'aquí d'alcalde de Móstoles, però de Guinardó. Ja entenc que estem construint la ciutat del futur i s'han de fer els carrils bici. Però els vianants també ens hem d'acostumar, ens hem tingut d'acostumar aquests carrils bici. Marina i alcalde de Móstoles és de pujada, o sigui que quan creuem mirem a veure que no pugi cap bicicleta, però és que baixen les bicicletes en sentit contrari, bicicletes, patins, de tot, amb unes velocitats que fins que no passi una cosa grossa no s'arreglarà. I ningú vigila, ningú els diu res i bueno, només era aquesta protesta. Bé, jo em dic Olga i és per dir-los que nosaltres som, bueno, som d'aquí d'aquest casal i fem la gimnàsia aquí fora als jardins, dimarts i divendres. Per escalfar el monitor ens fa caminar per aquí, per diguéssim, els jardins aquests d'aquí baix. Jo m'estimo molt els animals i m'agraden molt, però el que no comprenc és que deixin els excrements, perquè vaig fer una denúncia, la puc ensenyar, que la porto a sobre, han contestat, fins m'ha contestat la policia, i menys bonita, me van dir de tot quan vaig dir alguna cosa. Aquí sobre, diguéssim, on tallant les taules, allà van fer les seves necessitats. Era un grup de nois i una noia. I vaig anar amb molta educació i li vaig dir, per favor, mira el que acaba de fer. Bueno, ja dic, em va dir de tot. I un noi es veu que per vergonya ho van a recollir. Això ho veiem cada setmana i ho vam anar a dir-ho aquí a l'Ajuntament. Ja dic, ho porto aquí, els hi puc ensenyar la denúncia i les dues cartes tant de la policia com de l'Ajuntament. Jo m'agrada molt que es passegin els animals, però que no els deixin deslligats, perquè clar, els amos es comencen a parlar i els animalets polegen per on els donen la gana. Jo només demano això, que si tenen d'això que ho recullin. I el que han dit abans, que s'hi posaran un parell de guàrdies, a mi me sembla molt bé, perquè s'ha de vigilar, perquè m'han dit que jo telefoni, que telefoni, bueno, entre que telefono i no telefono, quan vingui a l'urbà ja se n'han anat. O sigui que només demano això, per favor, que ho tinguin en compte. Gràcies. Maria José Areste. Hola, bona nit, soc Maria José Areste, soc veïna de Ronda Guinardó, bueno, som de Ronda Guinardó 52 i la queixa és de la residència geriàtrica Orpea que han posat al costat, que tenen una sortida d'unes canonades metàl·liques a la terrassa primera que fan soroll sempre i bueno, cada vegada més perquè es veu que les canonades aquestes van bellugant i fan soroll. O sigui, hem anat, hem parlat amb la directora, senyora Navarro, em sembla que es diu, i diu, sí, sí, ja ho direm a la direcció. Res, ni contesten ni diuen res. Clar, ells van anar a lo còmodo, a fer-ho sortir allà mateix a la primera terrassa,
la residència que hi ha davant, el carrer Lepanto, es veuen, mires a dalt i veus com han fet, com s'ha de fer, suposo, fer-les fins a dalt de tot i d'allà surten els extractors aquests. Ells van anar a lo còmodo, a l'entresol, les van col·locar les dues allà i el veïnat, els que donem a la part de darrere, pues sentim tot el dia els motors. Només era aquesta la queixa. Gràcies. A vostè. I Joaquín Díaz? Hola, buenas tardes. La queja era de que en la calle Encarnación, frente al número 155, hay un palo del alumbrado eléctrico que cuando hace viento se mueve peligrosamente. Entonces, ya he avisado al ayuntamiento, al 900226, pero esto sigue igual. ¿Vale? Y luego, para que se ponga una farola o lo que sea, pero algún palo ahí, que lleva ya más de 60 años y que cualquier día se cae en la cabeza de algún vecino, no me parece correcto. Y por otra parte, con respecto al carril bici, yo estoy de acuerdo que se implemente, pero lo mismo que hay medidas disuasorias cuando sales del cinturón, que hay esta especie de que sobresale del suelo, en sitios de tanta pendiente tendría que haber algún tipo de taquito de color amarillo, ¿sabes?, que diga que ahí no puede correr a todo lo que da la cuesta, porque si no, cualquier día nos atropellan y luego llora. Pero tiene que haber algún tipo de señalización horizontal, ¿vale?, donde se le insista al que hace uso de esa vía de que ahí no puede correr. Lo mismo que se pone velocidad reducida a 30 por hora, tal, los ciclistas también tienen que aprender a convivir con el resto de ciudadanos. Y alguna forma gráfica se tiene que poner, sobre todo en estas calles que tienen tanta inclinación. Esa era la dos quejas. Gracias. Perfecte, doncs ara anem contestant aquestes preguntes i després continuem, però per no acumular tantes d'una vegada. Sí? Vale, intento anar per ordre. Del tema de serveis, papereres i així, el parc de les aigües, ja hem comentat que ho havíem treballat tant el tema d'enllumenat com temes més concrets de papereres i així, ho hem traslladat tot a parcs i jardins. Sí que estem treballant-ho i, per exemple, la proposta de dotar de serveis, lavabos i així, va una mica amb la línia de millorar els serveis que té la ciutadania que gaudeix del parc de les aigües. Vam proposar també el tema de posar papereres triples, que també era una proposta vostra. Tot això ho hem canalitzat en parcs i jardins. Sí que hi ha coses que no poden ser, les papereres no, triples no existeixen, però bueno, estem treballant-ho amb ells perquè sí que millorin la dotació. Jo crec que alguna millora sí que es va fer a l'entrada davant de la seu de l'Associació de Veïns, sí que es van afegir papereres fa uns mesos. I sí que quedava pendent el tema del, sobretot al voltant de la zona de jocs infantils, en tot cas ho mirarem. I traslladarem també a mobilitat la idoneïtat o no del carril bus, que sí que és cert que l'acte 6 arriba fins al semàfor i després es creua per poder agafar el túnel i tot aquell tram de carril bus no sabem, com a molt el deu fer servir el bus turístic, però en tot cas segurament no és necessari, a més normalment el bus turístic no va pel carril bus. O sigui que ho passarem a mobilitat i ja veurem aleshores si s'habilita com a carril de circulació o això. Però en tot cas ho recollim i ho treballem amb Guàrdia Urbana i amb mobilitat. Després han sortit diverses intervencions al voltant dels carrils bici. La raó de dotar la ciutat d'una infraestructura ciclista és perquè ara el que tenim és dos modes de circulació que el Pla de Mobilitat Urbana vol potenciar, que és anar a peu i anar en bicicleta, que són dos modes els més saludables possibles i per les persones i per la salut pública, perquè no contaminen, cap dels dos, competint pels espais més petits que són les voreres. I això és el que és una situació del tot contradictòria amb la voluntat de que la gent camini fàcilment o vagi en bicicleta. I per tant, què hem de fer? Dotar d'una infraestructura ciclista a la ciutat perquè les bicicletes vagin per la calçada, com a vehicles que són, vagin per la calçada i no competeixin amb l'espai dels més dèbils, diguem, que som els vianants. A més, la gran majoria dels trajectes per Barcelona es fan a peu i per tant el que hem de fer és
intentar posar les màximes facilitats perquè els vianants es moguin amb la màxima tranquil·litat i comoditat possible. Per fer-ho, el que estem fent, i és un pla de mobilitat urbana que es va aprovar el 2013 i que caduca ara el 2018, el que s'està fent és potenciar tots aquests modes de transport de manera que l'anar a peu, l'anar en bicicleta o els modes de transport públic guanyin facilitat, rapidesa, comoditat respecte als modes de transport privats com puguin ser els cotxes, les motos o altres vehicles privats. I per tant, el que s'està fent, i aquesta és la raó, és dotar d'una infraestructura de carrils bici que tregui les bicicletes de les voreres, perquè les bicicletes han d'anar per la calçada amb condicions de seguretat perquè la bicicleta pugui anar tranquil·lament pel carril bici, tranquil·lament, després hi ha altres ciclistes, una minoria que van com bojos, que això tampoc ha de passar, però sí que volem que les bicicletes tinguin el seu espai a la calçada i els vianants guanyin el seu espai a la vorera. I aquesta és la raó bàsica. Una segona raó és que fins ara els carrils bici es feien on quedava un raconet de lloc, es posava un carril bici. I ara el que s'està fent és construir una veritable xarxa de carrils bici, perquè el que no pot ser és que els carrils bici vagin de la nada a ninguna part, sinó que el que s'han de fer és connectar carrils entre ells perquè la ciutadania pugui agafar la bicicleta com a veritable mitjà de transport. I això és el que es fa connectant un corredor de baixada com és Sardenya, que el que ha de servir és perquè siguin un carril bici de baixada a Sardenya i un de pujada a Marina, precisament perquè per Marina no baixin bicicletes sinó que vagin per Sardenya i els que pugen vagin per Marina, i per això s'estan ampliant aquesta xarxa de carrils bici. Allà a Camèlia-Sardenya trobarem un nexe d'unió entre el carril bici que puja de Ronda del Guinardó des del Fons 10, que ja existeix fa anys, que és d'aquests que no anava enlloc perquè anava a morir a un lloc on no passava res, i ara el que farà és connectar amb Camèlies, connectar amb Sardenya, i allà genera un nexe de connexions entre un eix vertical com és Sardenya i un d'horitzontal com és Camèlies. Aleshores, les raons són bàsicament aquestes. El tram de Sardenya entre Camèlies i Providència sí que és cert que és un tram molt particular de la geografia de Barcelona, perquè és un tram molt llarg. La distància entre Cruïlles és molt més gran que una Cruïlla de l'Eixample normal o que alguna altra Cruïlla del barri. No hi ha passos de vianants, els vianants han de caminar molt cap a baix o molt cap amunt si volen creuar pel mig, perquè no hi ha molta distància. Això ho vam intentar habilitar algun pas entre mig, això va ser una proposta d'un veí o una veïna que vivia allà, i realment és molt difícil de fer precisament per la sortida del túnel i la manca, com que hi ha un canvi de nivell, la manca de visibilitat dels cotxes i motos que surten del túnel, que podria generar un pas de vianants en perill. I per tant, allò es va mirar de facilitar una mica la convivència entre els diferents modes de transport, intentar habilitar algun pas que creués pels vianants, però realment ha sigut molt difícil. I el que s'ha fet és habilitar aquest carril bici per poder alliberar la resta, diguem, no? Marina, on ara baixen bicicletes, la idea és que no puguin baixar per Marina i baixin per Sardenya, i així tenir els dos eixos, un de pujada i un de baixada, més o menys paral·lels. I això haurà d'anar acompanyat necessàriament, que també s'està fent, s'han incrementat molt en percentatge les multes a ciclistes que no compleixen, diguem, la mínima convivència amb la resta de persones, i això ha d'anar acompanyat d'una banda de dotar una infraestructura mínima perquè les bicicletes tinguin seguretat i es puguin moure amb comoditat, i alhora que respectin a la resta de persones, que això ho hem de fer tots, els ciclistes, els que anem caminant, els que condueixen, etc, etc, etc. I per tant, el que hem de fer és donar aquesta infraestructura i garantir que tothom compleixi les mínimes condicions de seguretat i de relació entre si. El tema de les obres del carrer Camèlies, ara el que s'està fent és implantar el carril bici i les voreres no es fan, però sí que nosaltres hem demanat i projectarem la reparació de les voreres, perquè sí que és cert que les voreres estaven molt atrotinades, diguem,
i estem encara ho estan, i estem quantificant un projecte per reparar les voreres entre Sardenya i la biblioteca, perquè sí que és cert que estan bastant en un estat bastant millorable. Això ho estem quantificant ara i hem d'acabar de veure, com que abans ho ha comentat la Bea i també ho ha dit l'Àngela, farem una reunió específica sobre espai públic i manteniment de carrers i així. La nostra idea seria intentar tenir una primera quantificació per poder prioritzar amb la comissió de seguiment aquests diferents espais. Però en tot cas és un dels carrers que tenim detectat que a les voreres els hi cal una repassada. I l'il·luminat, això no estava... El que estem mirant ara és el tema de les voreres. L'altre, en tot cas, ho anotem i ho afegim. Ja hem comentat el tema de l'alcalde de Móstoles que baixi en bicis contrasentit. El tema al final, som una ciutat molt poblada i molt densa, la ciutat és molt petita i som molta gent vivint al mateix lloc i per tant hem de vetllar per conviure entre tots i totes en un espai públic que és finit i molt limitat. Això serveix per les bicicletes, pels veïns que van caminant, pels veïns que fan qualsevol activitat. Sí que és cert que hi ha un gran nombre de veïns que tenen gos o alguna mascota. És cert que la majoria de persones que tenen un gos o una mascota són absolutament curosos de la mascota i de l'entorn i no generen molèsties, però també és cert que hi ha un... Allà hi ha un gos que s'està enfadant amb mi perquè estic parlant d'ell. Sí que és cert que hi ha una minoria de les persones que tenen gos i gossa que no es comporten amb els mínims de civisme que requereix la convivència en una ciutat com Barcelona. Nosaltres el que hem recollit ja durant tot l'any passat eren aquests punts negres i vam fer una campanya, com comentava abans l'Eduard, amb agents cívics que feien una tasca molt pedagògica d'explicació de les ordenances, des d'una vessant molt, molt pedagògica. I ara el que farem és aquesta prova pilot de tenir una dotació de Guàrdia Urbana que pugui fer la tasca pedagògica i també la tasca punitiva. També és cert que es va fer una ordenança de tinença cívica dels animals que no s'ha desplegat, es va fer el mandat passat però no s'ha acabat de desplegar. Una de les coses que es contemplava era un carnet de tinença cívica i que per tant les persones estiguessin acreditades que saben com s'ha de cuidar un gos o una mascota per tenir-lo a una ciutat com Barcelona. S'han d'habilitar espais perquè els gossos puguin gaudir de la relació amb altres gossos, de poder córrer, fer exercici, etc. I tot això s'està fent ara. En tot cas, el punt aquest de taxir o així l'apuntem per poder treballar-lo tant amb Guàrdia Urbana com amb els agents de la bola. El tema de la residència ho anotem i farem una inspecció, parlarem amb ells per veure si estan generant més soroll del que és possible, diguem, i per tant si hi ha alguna cosa que excedeix als nivells que ho posin en ordre. Ho apuntem i us informarem. I el tema del carrer Encarnació, sí que s'ha fet ara una actuació de soterrament de cables perquè quedava un tram molt petit, perquè es va fer el tram de Gràcia i va quedar un tram molt petit i no sé si s'ha acabat amb el carrer Encarnació, Eduard. El carrer Encarnació, el soterrament s'ha acabat o no? Bueno, en tot cas, sí, no? En tot cas, com que ha sortit el tema del PAL, nosaltres vam traslladar a la gent d'infraestructures que hi havia aquesta necessitat, a més hi va haver algun incendi, així, vull dir que era un tema que estava molt a sobre, i infraestructures s'hi posava. Això de tota manera és una responsabilitat de les elèctriques en gran mesura, o de les companyies telefòniques, però sí que l'Ajuntament va fent algunes actuacions les més urgents i Encarnació era una de les que estaven previstes acabar aquest tram, que estava començat segur i no sé si s'ha acabat i ho revisarem. S'havia intervingut al passatge Encarnació, que no és el mateix, a nivell d'ordenar-ho. He vist aquesta petició, prenem nota perquè parlarem amb els companys d'infraestructures perquè revisin aquest punt en concret. Doncs seguim. Pilar Berenguer. Jo, molt
El meu tema és pels pisos que volen fer allà. Vostès van dir que, bueno, que ara faran, això ja es va parlar a l'altra reunió, ja es va parlar, per això ja no he dit res. Però bueno, es fan el jardí a sota la residència. Quan la residència ha vingut després i allò no han deixat fer les finestres així, i en canvi el que era de l'Ajuntament, que era tocant en aquests pisos i que nosaltres hi tenim tota la façana i tota la vivenda que dona en aquest cantó, en aquí ens ho volen tapar. Bueno, aquí ens volen deixar sense vista, quan aquí nosaltres ja hi érem i en principi, a veure com ho dic. No, ja espero que no es faci. I bueno, en principi el pla era de fer-hi els jardins en aquí, però per qüestions de la residència, que han deixat fer les finestres, ara els jardins els faran en aquell cantó. Nosaltres ja hi érem, nosaltres tenim tota la façana en allà, no es poden tancar en allà amb un metro d'això. Sisplau, no entrem en diàleg així perquè no... Sí, sí, ho entenc, però vull dir... Sí, ens ha quedat clar, o tenim en compte, i ara es farem una resposta més, vale? Sí, ho entenem. Esteban Vicente. Allà al final. Bona nit. Solament jo voldria dir diversos punts, però en principi puc dir que porto dos anys parlant del control de velocitat de la ronda del Guinardó fins al carrer Mas Casanovas. Aquest no han fet absolutament res. El soroll que fa, i si volen saber el que és el carrer Lepant, la sortida dels túneles, del túnel de la Rovira, és algo criminal que no ho sabe ningú. Aquí una senyora parlava dels autobusos que pugen al carrer Praga, però la quantitat de circulació que té el carrer Lepant, i sobretot al principi, que és més petit, més curt, que no pas després de la Encarnació, això és algo tremendo. Però encara no m'han dit res, i això porto dos anys parlant de l'assumpte. Tinc un altre assumpte, que és l'assumpte del frontón, que parlava aquesta senyora, parlava de l'assumpte de la residència, l'assumpte on estava el frontón, que se ha habilitado para parking sin estar acabado, ya lo dije en otra reunión anterior. Allí es un desastre total, sobretot quan llueve, allí bajan y entran coches, y hay 55 coches he contado. Aquello es un desastre total, una dejadez total del ayuntamiento, porque si el ayuntamiento se hizo cargo de ese terreno, si realmente se hizo cargo, lo tenía que haber explotado como Dios manda, si realmente es para eso. ¿Puedo seguir? Bueno, el proyecto de la zona jardín que hablaba la señora, el proyecto de la edificación que está junto al edificio nuestro, del carrer Lepanto 424 y más Casanovas, que es realmente donde están hablando las señoras, este problema no se ha dicho nada, qué es lo que van a hacer realmente. Si van a hacer pisos, tienen que respetar realmente el hueco que tenemos nosotros como patio de luces. Además, esto creo que lo está mirando también un ingeniero, porque realmente esto no se puede hacer, no se puede poner una pared y cerrar a la gente como si fuera esto una prisión. ¿Vale? Bueno,
No he tenido nunca una respuesta sobre el asunto del pasaje Gigaldi. Yo creo que esto ya arrastra y parece que se va perdiendo con el tiempo, pero el pasaje Gigaldi era un pasaje que había y se lo ha comido realmente la residencia. No sé quién ha sido o quién tiene el poder para hacer eso y cargarse el pasaje Gigaldi. Pero yo cada reunión que tenemos lo vengo diciendo y nadie me da una respuesta. Un otro asunto. La poda que han hecho en la calle Lepanto, la poda que han hecho de los árboles de la calle Lepanto, me parece que la han hecho por horas porque han cortado lo que les ha dado la gana. Han cortado 4 ramas, solamente las que caían delante de los edificios, y el resto del árbol, que tiene ya 7 años, yo tengo 2 chopos que los tenían que haber quitado en el chafrán de la calle Lepanto con más Casanovas, y ahí están todavía los chopos y no los ha quitado nadie. Porque parece ser que los chopos, según me indicó un señor de Parques y Jardines, dependían realmente de la calle Más Casanovas, que no tiene ningún árbol. O sea que es un cirio que no hay ni Dios que lo entienda. Pero quiero una respuesta también para eso. Tengo que felicitar realmente a la comisión, si es que realmente es para ellos, porque el autobús 92, que lo querían quitar, de momento sigue. Yo creo que no sé si realmente esto es parte de la comisión o no, pero si de momento por lo menos sigues. Quiero hacer una indicación, porque estamos hablando de los gastos del nuevo parque que se tiene que hacer y la cantidad de millones que vamos a invertir, pero que realmente tenemos un parque donde estamos ahora, tenemos un parque magnífico, que tenemos un estanque infrautilizado, con un agua verde que lleva un mes sin depurarse y hecho un desastre total, y esto lo puedo decir porque lo veo cada día y cada día está peor. Está el agua verde que parece, esto, los extranjeros que pasan por aquí de todas las maneras deben de lucirse, digo, esta gente va bien, se debe lavar con agua verde ya con jabón. Nada más, de momento nada más. Gracias. Ana Galván. Pasan gente mayor que ya se ha caído más de una persona ahí, sobre todo en el trozo de Primaraga y hasta la tercera. Hay muchísimas recholas levantadas y realmente es un peligro. Y esto ya se dijo en una reunión anterior que se hizo aquí. Y después lo de las bicicletas, quisiera que me explicarais. Perdón, solamente para, solamente para aclarar. Decía, ¿la calle Sardeña a qué altura? Entre Primaragay, o sea, Primaragay. Vale, gracias. Es el trozo que yo ando cada día. Vale. Es un peligro porque hay muchísimas recholas levantadas. Vale, era para aclarar. Continúe. Vale. Después era también sobre las bicicletas. Me gustaría saber qué normativas tienen para circular las bicicletas. Porque no respetan semáforos. No llevan casco. No llevan chaleco reflectante. No llevan seguro. Entonces, no llevan seguro. ¿Quién responde si atropella a una persona y la matan si no llevan seguro ni nada? No llevan matrícula. ¿Quién denunciamos si no atropellan? Ni luz. Van en contradirección. Y no respetan si vas a un coche pasando ni si va un peatón porque los semáforos te lo saltan en rojo. Dicen que lo tienen permitido. No sé hasta qué punto. Pues los que vamos a pie tenemos que esperar a que cambie, los que van en bicicleta. O sea, quisiera que me explicaran qué normativa tienen. Juan Ramón Maese. Hola, em dic Juan Ramon, vaig néixer a Barcelona i fa més de 30 anys que visc al carrer Camèlies, al Baix Guinardó. Soc partidari del carril bici a Barcelona, encara que passi davant de casa. Ho considero una bona idea, però com totes les bones idees, el més difícil de vegades és posar-les correctament en pràctica.
tinc la percepció que algunes de les persones responsables de posar aquesta bona idea en pràctica no volen que l'actual alcaldessa torni a ser escollida. Bueno, anem al carrer Bici del carrer Camèria, del Bastinardó. Primer de tot, espero que el volum de circulació de les bicis augmenti espectacularment. En cas contrari, serà un carril fantasma, semidesèrtic. El carril bici a Camèlies comporta, de moment, un problema important. L'aparcament dels cotxes d'aquelles persones que no tenen diners per llogar o comprar una plaça de pàrquing privada. Els cotxes no s'han d'utilitzar per passejar per Barcelona, però sí, per exemple, per portar a una persona que no pot valer-se per si mateixa i no té diners per pagar taxis a revisions a un hospital, per utilitzar-lo puntualment per traslladar alguna cosa de pes i volumen considerable, per anar a treballar fora de Barcelona en polígons industrials on no arriben els transports públics. Davant d'aquest important problema, proposo les següents solucions per minimitzar-lo. Les zones de pàrquing blau al voltant del carrer Camèlies del Bas Guinardó passin a ser zona verda. Compartir la zona verda 17 amb la 23, la de més amunt de l'avinguda de Mare de Déu de Montserrat. Les 20 places de pàrquing situades davant la biblioteca Mercè Rodoreda siguin durant tot l'any exclusivament zona verda i deixin de ser durant 6 mesos zona de pàrquing d'autobusos per a turistes que van al Parc Güell, que vagin amb bus turístic o en transport públic o en taxi o en bici. Aquí no ho tenia apuntat, però ja hem parlat de fer un pàrquing al carrer Tous. Bueno, pues, mentre no treguin places de les que n'hi ha i les augmentin, bé, i clar, que sigui zona verda o gratuït. Clar. I ja per acabar, el carril bici reduirà la circulació per Barcelona. Conseqüentment, s'hauria de reduir l'impost de circulació, sense augmentar el de la zona verda, clar. Carla Sanz. Bona tarda. Vaig a parlar del torrent de Lligalbé. Possiblement sigui monotemàtic en aquest tema, però tinc que dir algunes coses importants que han passat darrerament. No? Aquí ja han fet al·lusió algunes persones sobre aquest projecte de reparcel·lació, de modificació de tota aquesta zona entre la Pan i Padilla, que anirien construccions de vivendes socials i uns jardins. Naturalment, tenim que dir que la història es té que conèixer per saber què és el que estem perdent o podem perdre amb aquest projecte de reparcel·lació que porta la Bargusa, que és l'empresa d'urbanisme de l'Ajuntament. El torrent de Lligalbé és un dels vestigis històrics més antics del Pla de Barcelona. Ho he dit moltes vegades, però ho torno a dir, perquè no hi ha consciència ni sensibilització en aquest tema sobre el que estem perdent. I nosaltres hem fet al·legacions, i parlo en nom del POU, que som un grup d'estudis del districte d'Horta-Guinardó, hem fet unes al·legacions a l'empresa Bargusa perquè es conservi la llera del torrent i que tingui una sortida, que és la seva sortida natural, al carrer Mas de Casanovas. Bé, portem un any i mig darrere d'aquest tema, el districte ha estat al cas també amb aquestes qüestions, però ens acaben d'arribar les al·legacions desestimades totes. Inclús en alguna reunió que havíem tingut amb el gerent, amb l'Eduard de Vicente, el mes de novembre, amb el qual Bargusa va dir que tractaria aquests temes, ja coneixem com tracta Bargusa aquests temes, perquè tenim antecedents de com actua i s'acull a la llei de, en aquest cas, de reparcel·lació d'uns terrenys sense tenir en compte absolutament res. Fixeu-vos si no tinc absolutament res a tenir en compte que la carta que han rebut a Francisco Guillén i Montse Guillén, que són els que tenen la caseta i l'hort, que sabeu que estan allà al torrent de Lligalbé, no volien ni indemnització, el que volien era que l'hort que tinguin els hi poguessin donar un hort en algun altre lloc.
a l'Eduard de Vicente, que està aquí, ell no m'ha pot dir que no és veritat, que se va dir en aquella reunió que no havia cap problema i que aquest tema se solucionaria sense cap problema en aquell moment, en aquella reunió. La carta que envia Bargusa és desestimant això. No tenen ni aquesta mínima sensibilització. Nosaltres no pedim insensibilització tampoc a vosaltres, perquè aquest tema és molt sensible per la gent que hem nascut o que vivim aquí des de fa 40 o 50 anys, que hem passat la nostra infantesa amb aquest torrent de lliga al bé, però sí que us demanem un suport que no hem tingut per part de vosaltres. En nom del grup del POU, així comencem entès amb molt altres temes i que estem amb ells i que bueno, hi ha una entente molt important en tota la recuperació de la memòria. En aquest tema, després d'un any i mig, estem molt decebuts de que no haveu fet absolutament res en aquest tema, ni tan sols una petita acció amb Bargusa, perquè em consta també d'això. Vosaltres podeu dir que això ja ve d'abans, efectivament. Aquí ho ha dit una persona que ha parlat abans, quan el govern de l'Elsa Blasco va a expropiar una part del torrent de Lligal B per donar-li una via pública a una residència privada, no pública, ja va ferir de mort el torrent de Lligal B. I estem a punt de perdre un vestigi dels més antics de Barcelona. La guia de carrers desapareixeria també. Està bé que pugui ser en els jardins de Lligal B, inclús a les al·legacions diu bueno, el tema de la senyalització es tindrà en compte. Només diu es tindrà en compte. O sigui, fixeu-vos fins a quin punt estan intentant enderrocar tot això i aquestes construccions de vivenda social, les quals no estem en contra, naturalment, crearan també problemes, com han dit aquí algunes persones. La meva pregunta que faig és, després d'un any i mig, fareu alguna cosa en aquest tema? Fareu alguna acció que impedeixi que es perdi aquest torrent de Lligal B, que era també un camí que pujava a Sant Cugat per tirar cap amunt pel turó de Mora, que ara en dia en aquest turó del Carmel, però que en realitat és el turó de Mora. És un camí també que era molt important. O sigui, era torrent i era camí. Jo no vull que em contesteu i em digueu que esteu d'acord i que tal. Jo el que vull són fets. I en nom del POU us demanem fets en aquest tema. Hi ha un plenari que es va celebrar el dia 2 de març on un partit polític, concretament Esquerra Republicana, us va demanar que us posicionéssiu sobre aquest tema. I aquí posa que acceptàveu aquest tema. No? Però no ha hagut cap acció en aquest tema. No demanem que s'accepti, no demanem que digueu que sí, demanem fets. Fets. Carlos Relancio. Vamos a ver, sobre el tema del carril bici se ha hablado mucho. Yo tengo nada más una pregunta muy, muy corta. Si el ayuntamiento, la concejalía, quien sea, tiene hecho un estudio de rentabilidad social, si verdaderamente sirve para lo que se ha proyectado, porque ideológicamente todos estamos de acuerdo, pero ¿sirve o no sirve? Esa es la pregunta. Y eso se puede saber haciendo un estudio, una encuesta, lo que sea. Y luego una cosa más, en la anterior reunión se habló de poner en uso el terreno que hay entre los dos institutos. ¿Cómo está el tema? ¿Hay algún proyecto? ¿Hay alguna cosa? Gracias. Gracias. Amelia. Bueno, aquesta és la del bus turístic, el carrer Praga, llavors ja han fet la pregunta abans. I Àngela. Bueno, ara parlaré en nom de la plataforma Espai Gos, però també com a associació de veïns també hem de representar les veïnes que conviuen amb un gos, tot i que el que diré ara ho dic des de i com a portaveu de la plataforma. Començaré per l'ordenança que ha citat la regidora i que ha citat també el conseller tècnic. L'ordenança, que quedi clar, que és l'ordenança per la protecció dels animals. No és una ordenança de civisme. I per tant, aquesta màxima, ja que has fet referència al carnet, que en teoria ens haurem de treure, no és per garantir que ens comportem com a persones, perquè això normalment i la gran majoria ja ho fem,
sinó que és per garantir el benestar de l'animal. No ens confonguem d'ordenances. L'ordenança de la que heu parlat és l'ordenança de protecció, tinença i venda d'animals, i la seva màxima és garantir el seu benestar. L'ordenança que ha dit la regidora, que diu que hi ha d'haver un mínim d'una àrea d'esbarjo, el que diu l'ordenança és que l'Ajuntament ha de fer zones suficients i adients, i que com a mínim hi ha d'haver una zona per districte de 700 metres quadrats i una zona d'ús compartit a cada barri. Sempre i quan, evidentment, això sigui suficient i aquestes zones siguin adients. Disten molt les zones de tota Barcelona, i en concret del Baix Guinardó i del districte, de ser ni suficients ni adients, perquè no garanteixen de cap de les maneres que el gos pugui fer de gos. Dit això, entenem que és un tema que aixeca pollegueres, és un tema que és complicat, però no ens confonem d'ordenança. L'ordenança aquesta és per la protecció de l'animal. I el primer que l'està incomplint és l'Ajuntament de Barcelona, no els responsables de gossos. No dotant la ciutat d'aquestes zones suficients i adients, i saltant-se també el propi aforament que ell ha marcat en l'espai de la platja de Llevant. Un espai de 1.200 metres quadrats que ha fet un aforament de 100 gossos, ara es pretén que en unes àrees de 300 i 400 metres quadrats n'hi hagin més del doble. Perquè vull deixar uns números clars. Tot i que posem uns numerets a les portes de les àrees d'esbarjo i ens coordinem entre els responsables per entrar a diferents hores del dia, tindríem més de 100 gossos a cada àrea durant tot el dia. Per tant, de suficients i adients, no. I s'està saltant la normativa, primer de tot, és l'Ajuntament de Barcelona. Dit això, el tema de les caques i la patrulla canina. Creiem que esteu un xic equivocats en com enfocar el tema. De cap de les maneres, els responsables de gossos volem que se'ns qualifiqui així com a col·lectiu de persones que embrutem l'espai. A l'espai de Barcelona l'embruta tot té. I separar per col·lectius és crear una mala maró entre els veïns que segurament no ens mereixem. Només unes dades també. Segons reconeix Barcelona Neta, a Barcelona es recullen 300 quilos de caca al dia. És molt, sí, però és que a Barcelona hi ha 150.000 gossos. Aquests 300 quilos de caques representen 1.200 gossos que no recullen la caca. Teniu estudis a l'Ajuntament que demostren que el 95% de les veïnes que conviuen amb un gos recull la caca. Dit una altra dada, després de la temporada de platja es recull més d'una tonelada de brutícia. Per tant, i no són caques de gos, és llaunes, xiclets, papers, compreses, condons, val? Tot això es recull després de la temporada de la platja. Els xiclets que hi ha a Barcelona ens costen 500.000 euros l'any netejar-los. Els grafitis, més d'un milió. Per tant, separar la brutícia per si és de gos o per si és un altre és crear un conflicte que no hi hauria d'haver. Des d'aquí demanem que aquesta patrulla, que ens sembla bé, no sigui només per la brutícia que generen les persones que conviuen amb un gos, sinó per netejar pipes, pipis a les parets d'humans, per multar tot això, caques humanes a dintre el parc de les aigües que n'està ple amb la tovalloleta al costat. Per això sabem que és humana. Totes les llaunes, tots els xetos, patates, ganxitos, pipes, clínex, escopinades i tot això. No les borilles de tabac, exacte. No centrem la brutícia de la ciutat en tenir o no tenir gos. La brutícia d'aquesta ciutat s'ha de centrar en la capacitat de la gent d'entendre que l'espai públic és de tots i que tots ens hem de comprometre. Per tant, demanem
que aquesta patrulla no sigui només canina i que ja que està al carrer i que ja que veurà un grapat d'actes incívics, els castigui tots, tots. És que tinc aquest xorro de veu jo, no sé per què em posen un micròfon. Per tant, sí, exacte, és que a mi sense micròfon se'm sent de sobrades. Per tant, demanem això, que aquesta patrulla s'ampliï a tots els actes d'incivisme que tothom, més d'una vegada, cometem. Molt bé, era l'última de les paraules que han entrat per escrit, per tant faríem una segona tongada de respostes. I un recordatori, el tema del micròfon són molt pesats, però és molt important perquè si no després pengem un vídeo on sembla que fem mímica. Aleshores, com que tots els veïns i veïnes que no han vingut avui han de poder consultar el vídeo i poder saber què hem dit nosaltres, què hem informat, què hem explicat, què heu dit vosaltres, quines queixes han sortit, propostes, etc., el vídeo s'ha de sentir bé, perquè veure un vídeo de tota gent fent mímica al Baix Guinardó no té cap sentit. Del tema de Torrent del Lligalbé, ho comentàvem diverses persones, el més vehement era el Carles, potser. Nosaltres ens hem compromès a treballar per preservar la memòria de l'espai, a preservar el pas que hi ha actualment, a mirar de mantenir alguns vestigis originals com és la fita dels camins, com és alguns elements, a treballar amb el POU i amb l'associació de veïns la, sonarà molt rimbombant, però la museïtzació, no? L'explicació als veïns de què havia estat allò, a treballar els temes de nomenclàtor, etc, etc, etc. Aleshores, tot això segueix plenament vigent quan ens ho proposeu vosaltres en un Consell de Barri, quan ens reunim nosaltres amb vosaltres per parlar-ho, quan ho proposa Esquerra i acceptem el PREC, tot això segueix vigent, el que sí que és cert que els fets arribaran quan puguin anar passant les coses, és a dir, ara no podem posar el nom, no?, d'un carrer que a dia d'avui no existeix. Aleshores, això, ara estem, s'acaben de resoldre aquestes al·legacions, i tot ha d'anar avançant. Ara mateix s'està treballant el projecte de les futures edificacions, els equips estan contactant amb les comunitats i amb els arquitectes, em sembla que també ens han contactat per mirar de treballar-ho conjuntament, i per tant això ho haurem de treballar més endavant. La nostra proposta, que em sembla que va sortir a l'últim Consell de Barri, era habilitar un pas, igual que hi ha en els interiors d'Illa, des de Mas Casanovas a través d'aquest edifici que s'ha de construir de nou i que quedi un pas igual que hi ha a l'interior d'Illa, aquests que són públics i que s'obrin. Un segon. Si em deixa jo responc a tothom, que no vol dir que ens posem d'acord, però almenys intentarem donar explicacions. El tema del passatge ja vam quedar així i és la voluntat i la línia que estem treballant. El tema de la construcció, hi ha un element que és important tenir en compte, que és que no hem afegit cap edificació nova a un lloc on no estigués prevista. I com a demostració de que allà hi havia previst, segons el planejament, un edifici, una de les coses que ens podem fixar és que l'edifici actual on vam fer el mural, que desgraciadament ens han destrossat algun irresponsable, no té cap finestra. Quan una paret no té finestres, no té façana, sinó que és mitgera, fixa, sense finestres, és perquè allà hi ha prevista una edificació al costat, perquè si no aquella façana tindria finestres. Nosaltres el que hem fet amb el procés de reparcel·lació no és canviar les qualificacions i les edificacions i moure'ls de lloc, sinó a tornar a posar les titularitats, en repartir aquests diferents solars que hi havia existents i generar unes noves titularitats del sòl per poder desencallar una zona que actualment és un desastre, com apuntava també l'Esteban. Aprofito també per dir que ja vam explicar que l'actuació que vam fer d'obrir i aplanar perquè poguessin posar-s'hi cotxes, ja vam explicar que seria així, ja vam explicar que no es asfaltaria, perquè al final sempre surten coses que nosaltres responem i que segueixen sortint, però nosaltres tornem a respondre. Aquella zona no és pública, nosaltres no podem asfaltar un tros de ciutat que no és municipal.
Aleshores, nosaltres el que vam demanar és permís a la propietat d'aquell solar per obrir-lo, fer-hi un mínim arranjament, que era aplanar-lo una mica i prou, perquè no podem actuar-hi més, per habilitar-ho com a aparcament provisional fins que es resolgui tota la situació de les titularitats i es pugui impulsar la construcció dels nous jardins, dels edificis que hi havia previstos, etc. Però ja ho vam explicar que seria una solució totalment provisional fins que haguem de veure com es fa la definitiva. És cert que hi ha finestres, que hi ha un pati de llums, que tot això s'haurà de respectar, evidentment. És per això que els equips estan treballant i treballaran amb les comunitats, perquè no pot ser que on hi ha un pati de llums no es deixi cap distància, no quedi cap ventilació, i per tant això s'haurà de veure com es respecta. Però jo insisteixo, el fet de que les façanes no tinguin finestres en el tros que hi ha al mural vol dir que allà ja hi havia previst un... Doncs deu ser l'únic edifici sense finestres de la ciutat. Jo, el que hi havia en el planejament vigent fins fa actualment, el planejament vigent que nosaltres vam explicar a l'últim Consell de Barri i que ja vam explicar que es feia la reparcel·lació però que no estàvem canviant el planejament sinó que estàvem aplicant el que ja existia, preveia allà una edificació. Jo no sé si l'Eduard ens sabrà dir de quan és vigent aquest planejament, però en tot cas això no ho hem canviat amb aquesta reparcel·lació. Un segon. Després obrim un altre torn i seguim d'això. Però en tot cas que quedi clar que el tema de la memòria del torrent i del garantir aquest pas treballarem perquè sigui possible. Fets avui en dia no en podem fer encara, però tota la disposició a fer-los a mesura que vagin arribant els diferents moments que ens haurem de trobar. El tema de la velocitat de la Ronda i l'EPAN, no és veritat que no s'hagi fet res. A petició del Consell de Barri es van eliminar unes quantes places per deixar un tros d'incorporació, perquè és cert que espera un carril. S'ha instal·lat un semàfor de fotovermell a la Cruïlla per vigilar tant a la Cruïlla de Lepant com a la de Padilla amb la Ronda, que era un dels punts on hi havia més accidents en el semàfor. Es va instal·lar ja fa uns mesos un semàfor que quan detecta que algú s'està saltant el semàfor es posa automàticament una multa. I això va en la línia de millorar la seguretat. I això està senyalitzat, hi ha una senyal que posa control per radar. Home, la Ronda es creua amb el carrer Lepant i és a la Cruïlla on està instal·lat i precisament... No, un segon, jo he escoltat a tothom atentament sense fer comentaris. Aleshores, jo us demanaria que, sense necessitat de que ens posem d'acord amb el que jo explico, sí que m'ho deixeu explicar i respondre a tot. Perquè si cadascú que se sent contrariat i que té tot el dret a no estar d'acord amb el que dic em respon, no acabarem mai i queden unes quantes respostes que a mi m'agradaria donar. És a dir, no és cert que no s'hagi fet res, sinó que a la Cruïlla s'ha intervingut per mirar que no hi hagi aquesta conducta incívica dels conductors i conductores que salten al semàfor, que era un dels llocs del districte on passava. El tema de la poda és un tema molt concret que jo no conec i per tant que el que farem és recollir-ho i passar-ho a Parcs i Jardins, que és qui efectua les podes i que revisin si s'ha fet com toca o no. I el tema de la piscina, això també ho vam explicar en un Consell de Barri, no l'últim, fa un parell o així. Nosaltres hem elaborat un projecte per arranjar la bassa que hi ha als jardins del Baix Guinardó per poder-la habilitar en els mesos d'estiu com a espai de bany, sobretot pels més petits, perquè no hi ha molta profunditat. Això ho vam explicar fa uns mesos. Sí que és cert que, com que és un tema que hem treballat al llarg del mandat i no estava prevista la inversió necessària per fer-ho en el PIM, ara tenim el projecte però no tenim la dotació econòmica que, si apareix, diguem, podrem impulsar aquesta actuació de convertir una bassa que ara mateix no té un ús massa d'això en un espai que pugui ser de joc i de gaudi sobretot pels més petits.
El tema de les voreres ha sortit de Sardenya entre Pi Margall i Travessera, ho mirarem. Ara, a finals de l'any passat, es va fer un arranjament de voreres al carrer Padilla i aquest entorn, i es va agafar a petició del Consell de Barri, es va fer una revisió també del carrer Lepant. En tot cas, el que mirarem amb serveis tècnics de fer una revisió al carrer Sardenya. El tema de la normativa de bicicletes, una de les coses que és important, diguem, és, i ho he dit abans, la majoria de les persones que van en bicicleta es comporten tranquil·la i cívicament, per sort. El que passa és que hi ha una minoria que es comporta com no toca, i això causa malestar, inseguretat, etc. És per això que l'any passat, 2017, es van posar a ciclistes 6.000 multes, moltes més que les que s'havien posat l'any anterior. Aquestes, a més, es van posar també durant l'any 2017 11.000 multes a vehicles per conductes insegures o inadequades a la vorera. Que això no només són bicicletes, que també, sinó són motos que circulen per les voreres, cotxes que aparquen a la vorera, etc, etc. I per tant, s'ha augmentat la pressió sobre aquells conductors i conductores que no es comporten com s'ha de comportar i que posen en perill les persones que van caminant, que som la majoria i som els més febles, diguem, de l'entorn urbà. I és per això que s'han incrementat molt les multes. I no només les multes, sinó que també s'ha incrementat molt la tasca pedagògica que fa l'Ajuntament de donar a conèixer les diferents normatives. L'any passat es va fer uns fulletons que es repartien sobre com circular en bici per la ciutat de Barcelona, per donar a conèixer les obligacions, les recomanacions, etc, etc, etc. Ara s'està fent una campanya també per donar a conèixer com han d'ubicar-se les motos a la ciutat, com han d'aparcar les motos per no envair les voreres i deixar els vianants sense lloc. I tot això des de l'Ajuntament s'està impulsant per garantir, per millorar aquesta relació entre els diferents vehicles i les diferents persones que ens movem per la ciutat. Després hi havia el tema de la zona de l'adaptació dels carrils bici, no? Com a idea a la concreció pràctica. Una de les coses que nosaltres fem a mesura que es van modificant, diguem, la ciutat, és intentar actualitzar l'entorn. Nosaltres amb la implantació dels carrils bici de Marina i Travessera de Gràcia vam demanar la revisió de la zona verda de l'entorn per veure si es podien ampliar algunes places en carrers del voltant per veure si es podia compensar amb places per veïns aquelles places que es perdien. I això es va fent a tot arreu. Ara, si us hi fixeu, a Travessera de Gràcia, com que el CAP ja no hi és, el CAP de Travessera de Gràcia Lepant, tota la reserva d'estacionament que hi havia s'ha pintat d'àrea verda, que això ho va demanar el districte perquè facilitar al màxim que els veïns i veïnes puguin estacionar. Han sortit dos temes que van sortir també al barri del Guinardó la setmana passada. El tema de compartir la zona 17 i 23, que em sembla que en una direcció sí que es pot compartir i en l'altra no, això almenys ens van dir la setmana passada al Guinardó. O sigui, els que tenen 17 poden aparcar la 23 o al revés, però els altres no. És una mica un garbuix. I això tenim pendent parlar-ho amb BCM, l'empresa pública que gestiona les àrees verdes i amb mobilitat, per veure si podem fer alguns ajustaments, més tenint en compte l'orografia del terreny, que aquí haver-se de moure amunt i avall un parell de carrers no és com l'Eixample, sinó que és més dificultós. I el tema del... apuntem també el tema del pàrquing d'autobusos del carrer Camèlies, de veure, és certament el pàrquing aquest és un annex, diguem, del pàrquing que hi ha a la porta del Parc Güell, que es fa servir quan aquell s'omple com a zona d'espera i pocs dies més, i per tant mirem si es pot fer una millor gestió d'aquest espai perquè sigui en favor, diguem, dels veïns i veïnes i no dels autobusos que venen puntualment a visitar el Parc Güell. El tema dels estudis dels carrils bici, sí que es fa un estudi de les dades d'això. De fet, una de les coses que s'està implantant en els carrils bici de nova implantació són unes espires, uns elements que compten els ciclistes, diguem, que passen i la seva evolució. Això, la idea és recollir dades per poder fer la valoració necessària
i anar implantant millores en la xarxa de carrils. Però sí que està previst, diguem, i s'està fent la implantació d'aquests elements per tenir dades per poder anar avaluant la, les mesures. Del solar de, entre l'Escola Jovellanos i l'IES Príncep de Girona i la Bressol, a finals de l'any passat, principis d'aquest any, vam fer una intervenció de neteja i un mínim asfaltat, i ara, quan ja vam acabar, ara el gener, febrer, no sé quan va ser, vam fer una trobada amb les tres direccions de les tres escoles, la Bressol, Marina, Jovellanos i Príncep de Girona, per veure quines, quins usos per part de les escoles es podrien donar allà. Van sortir algunes idees i la idea és treballar-ho tant amb les escoles com amb les AMPAs per veure aquest solar com l'aprofitem. Però sí que el que volíem fer de manera més prioritària era aquesta neteja. Hi va haver un incendi el juny passat, aquella és la sortida d'emergència de l'escola Bressol, i per tant el que sí que vam voler impulsar més de pressa era la part de garantir aquesta, aquesta seguretat. I per últim, el tema de l'ordenança, és cert, és a dir, aquí el que es marca és aquest mínim d'una zona per districte d'un mínim de 700 metres. Aquí, i abans ho comentava la regidora, el mandat passat es va fer una zona que ja compleix aquest mínim de 700 metres quadrats aquí al parc del Baix Guinardó, i enteníem que això per la configuració del districte és absolutament insuficient perquè algú de la Teixonera no vindrà a passejar el gos al Baix Guinardó. I com que això és clarament insuficient, el que hem fet és, tot i ja complir amb el mínim, estem ara a punt d'acabar la construcció d'una àrea d'esbarjo de gossos a la, ja t'he vist, no cal fer hola, a l'avinguda Coll i a l'entorn, al costat dels bombers de Vall d'Hebron. Això és una cosa que nosaltres hem fet. A banda, vam fer una llista de zones d'usos compartits que vam compartir amb la plataforma Espai Gos, amb les entitats de cada barri, per veure en quines zones nosaltres havíem detectat que ja hi havia un ús compartit, i per tant el que fèiem no era més que posar un cartell en un lloc on ja estaven passant aquestes coses, i això és el que estem treballant ara. Sí que és cert que la implantació d'aquestes zones d'usos compartits no depèn del districte, sinó que depèn d'Ecologia Urbana, i des del districte estem insistint en que això es faci quan abans millor. Les últimes informacions és que sembla que es farà durant aquest any la implantació d'aquestes zones, una a cada barri. I jo ho he dit, que la majoria de les persones que tenen un gos es comporten de manera el més civilitzada possible. Primer, per l'interès propi de les persones envers els seus gossos, i segon, perquè són persones civilitzades la gran majoria. Igual que la majoria de conductors condueixen més o menys responsablement, la majoria de ciclistes es comporten de manera més o menys responsable, etc, etc, etc. Sí que és cert, i ho he dit també, que hi ha una minoria que genera molèsties a, segurament primer a l'animal i després també a la convivència amb la resta de persones. Nosaltres el que estem dient és que amb la resta de persones també esteu la resta de persones que tenen gos. La resta de persones. No. Bueno, això, jo crec que hi ha una interpretació que feu que no és almenys el que jo estic dient. Jo estic dient que hi ha una minoria de persones que són marranes i que no es comporten envers la comunitat com haurien. La comunitat som tots, els que tenen gos, els que tenen gat i els que tinguin, els que no tinguin res. Aleshores, això, nosaltres el que estem fent és intentar abordar-ho, igual que estem abordant la resta de conflictes de convivència, perquè el que no podem fer és deixar que els conflictes vagin generant aquesta mala maror de la que parlàvem. I per tant el que fem és explicar com s'ha d'anar en bicicleta per la ciutat perquè la gent no generi conflictes amb el veí que no va en bicicleta, intentar explicar a les persones que tenen gos i que es comporten com no haurien, que han de recollir les seves caques. Vam repartir ampolletes perquè la gent tirés una mica d'aigua als pipis per no perjudicar, diguem, el mobiliari, per no deixar olors, etc, etc. I per tant tota aquesta tasca pedagògica ja l'estem fent. I a més, com que això no és suficient, el que fem és demanar a Guàrdia Urbana. Guàrdia Urbana fa una tasca brutal a la ciutat de garantir, diguem, aquesta convivència, i el que demanem és fer una prova pilot de que durant un temps es centrin a més en tot el que té a veure amb relació entre les persones que tenen gos, les persones que no, però no que només facin això i que per, si per tant si passa
la patrulla canina i jo estic pixant-me en un banc, a mi no em diguin res perquè només perseguiran els usuaris, les persones que tenen un gos. Això no funciona així, no és la voluntat, sinó tot el contrari. La idea és que aquelles persones que tenen un comportament incívic, inapropiat per viure en comunitat, doncs explicar com han de ser aquests comportaments pel benestar animal i pel benestar de la comunitat, i si no, doncs aplicar les sancions necessàries. Sense cap ànim de crear mala maror, d'assenyalar col·lectius concrets com a generadors d'incivisme, ni molt menys. El que estem intentant és erradicar alguns problemes que sí que ens hem trobat. No generalitzant aquests problemes, que insisteixo, són d'una mínima part de persones de la ciutat, perquè això sí que és un tema que ens preocupa. Aleshores, no sé si... Sí, aleshores, ara s'havien acabat les paraules, les escrites. Aleshores, obriríem un últim torn de paraules, us apuntem i fem l'última ronda. Vale? Aixequeu les mans. No, aixecar la mà, però no cal... Hola, no encontraré aquí la meva però companya. Però tu tens... Un segon, aixequeu la mà. Bueno, jo parlo fluixet, de normal, o sigui que no patiu per això. Perfecte. Bueno, primer a mi m'agradaria fer un suggeriment, i és que he arribat aquí en sortir de la feina, he vist moltes queixes de coses que suposo que hi ha un col·lectiu que està molt representat aquí que li molesten molt, que són els carrers malament asfaltats, coses perilloses que poden caure, etc. Però bueno, crec que els usuaris potencials del carril bici no són aquí, que la gent que estem treballant i tenen fills i tenen gossos també alhora tampoc estan aquí. Aleshores, crec que estaria bé que genereu uns altres espais perquè la gent que no hi som normalment podem ser-hi. Jo, per posar un exemple, jo treballo amb joves i jo només espero que els joves vinguin on soc jo. Jo vaig als instituts a parlar amb ells per demanar-los, escolta, què necessiteu? Com us aniria bé, què penseu? Si no, és complicat arribar als joves. I quan dic joves, dic molts col·lectius. En aquestes hores, ara mateix allà fora, hi ha molta gent que té gos, que agafa les caques del seu gos cada dia i que els està donant una bona vida perquè els treu a córrer i no caben al pipicant i han de venir al parc. Entre aquestes persones, normalment seria jo que avui he deixat el meu gos a casa per poder venir a parlar. Aleshores, en aquesta gent seria tan fàcil com sortir, en comptes de fer això aquí, que em sembla superbé, sortir fora i anar als parcs a parlar amb la gent que té gos, perquè la gent que té gos també està farta de les merdes que deixa altra gent que és molt guarra. I, igual que una senyora ha dit, le dije que recogiera la caca y me dijeron de todo, nosotros les decimos a mucha gente, recoge tu caca y también nos dicen de todo. Quiero decir, va de gente guarra y de gente no guarra. Si las personas que tenen gos no estén representadas en aquests espais, no sé com ens representa una normativa en la que no estem ni hem parlat de res. Igual ho dic amb la gent en bicicleta. Jo vaig en bici molt malament, vaig més lenta que ningú i un dia em van cridar perquè un senyor que estava cruzant el semàfor en rojo passé jo con la bici. Quiero decir, cuando estamos caminando por la calle, el que más y el que menos también cruza un semáforo en rojo, ¿no? No son solo los de las bicis. Que aquí pecamos todos. Lo que pasa que tendríamos que estar todos representados en este tipo de espacios. A mí me parece muy bien el tema de las multas con todo el incivismo general, pero me parece igual de bien con los pisos turísticos y con los turistas y con la gente que echa escupitajos, pero con la gente con los perros, es que al final nadie habla con nosotros y lo único que nos encontramos es un policía que te carga una multa de 900 euros porque le estás dando una buena vida al perro. Entonces, bueno, creo que tendríais que buscar otra manera de llegar a según qué colectivos, porque aquí estamos todos en la asociación de vecinos. Somos vecinos y vecinas y también pagamos impuestos, como todo el mundo. Que las cosas de los perros están grabadas con un 21% de IVA. Y mucha gente que tiene niño tiene perro. Y esa piscina, que ahora está hecha una mierda, con perdón, en verano la usan niños y la usan niños con perros, porque esos niños también tienen perro. Si ahora la vais a reconvertir en una piscina súper mega guay, los niños tendrán que por un lado no sé dónde van a ir los perros. Ni los niños con perros, ni los padres con los niños con perros. Que los perros no van solos por la calle. Los perros tienen que ser una persona responsable que se haga cargo. Entonces, bueno, creo que se podría intentar mediar de otra manera
que no solo teniendo en cuenta una parte de la historia que son las quejas de un determinado colectivo. Es mi sugerencia. Bueno, vull puntualitzar el moment normativa perquè us asseguro que me la conec molt i molt i molt bé, i el que diu la normativa és que l'Ajuntament ha de garantir espais adients i suficients i que per això o sigui, la màxima de la normativa és el garantir aquests espais adients i suficients. I que per això es va dir que es faria un mínim d'això i això. Algo que ha quedat demostrat i té fet els números que no és suficient, perquè no podem tenir 100 gossos a les àrees d'esbarjo des de les 8 del matí fins a les 10 de la nit ininterromputament, perquè això és el que passaria si s'apliqués de la manera que s'està aplicant. Vull recordar que de les àrees d'esbarjo que prometeu són 10, són 10, de les quals 6 són ampliacions. Per tant, de nova construcció, d'entrada, 4. O sigui que no són tantes aquestes àrees. Això pel que fa a la normativa, que torno a repetir que és garantir el benestar de l'animal i que no ens podem saltar la llei catalana de protecció animal ni la llei europea, perquè la normativa s'ha d'adequar amb aquestes lleis. Seguirem molt de prop aquesta campanya de la Guarda Urbana, que dius que sí, que servirà per tot i que és per conscienciar la gent i també pel benestar de l'animal, perquè vull recordar que l'Ajuntament no ha fet ni una sola campanya per dir altres coses que també diuen la normativa, que també estan gravades amb una multa, i que ningú o que la majoria no en saben, com són la prohibició de collars de punxes o la prohibició dels collars d'ofec. No n'hi ha hagut ni una de campanya. Això que sí protegeix a l'animal no s'ha fet cap. Per tant, si aquesta campanya és tant per garantir la higiene dels carrers com per protegir els animals, espero que sí que també apliqueu aquestes coses. I la seguirem de prop, la seguirem de prop perquè sigui això, una campanya que baixi a qualsevol persona que embruti l'espai públic. Just darrere. Així. Sí, hola. Volia verificar una mica el tema aquest del reivindicador bé, perquè crec que no ho teniu molt clar, no ens entenem. No? O sigui, darrere de la plaça hi ha una façana, que és la façana que us he explicat, que està pintada, vale, que al final l'han espaiat, no? I que no tenim cap problema amb que realment s'edifiqui, perquè no molesta ningú. Però al costat hi ha un tros de façana que hi ha les finestres. El que no volem és aquest tros de la façana, sí, que ens tanquin, perquè realment tal com he vist els projectes de l'Ajuntament es fiquen la façana a 2 metres de la finestra. Ojo que estem parlant d'una finestra que és el menjador d'habitacions, perquè el nostre pis no té davant ni darrere, el davant és la plaça, per tant si tapeu amb un edifici davant de casa nostra es tapeu totalment la llum, ventilació i tot. No? I repeteixo, la part diguem de la pintura, que està al mural, no hi ha cap problema. Mireu bé, veureu que hi ha la meitat hi ha mural i la meitat hi ha finestres. La part del mural, cap problema, està aquí. Ara, la part de finestres no, ho estem dient. I ja, de fet, hem enviat un arquitecte, un abogat també, que està amb vosaltres parlant per buscar una solució. Suposo que ja ha vingut, no? Sí. Que havia vingut i que esteu buscant alternatives. Em sap que hi havia a la mateixa fila, exacte. Agafi el micro. Todo contestada a lo que te he preguntado. ¿Qué pregunta era? Yo te he preguntado que por qué no lleva chaleco refrescante y que por qué no llevan casco y que respeten los semáforos y tengan matrícula como todos los vehículos y seguro de responsabilidad civil por si hacen daño a alguien. Y no me has contestado a ninguna de estas preguntas. Yo voy a mí el asunto de la velocidad de la calle Lepanto, y tú me parece que lo tienes confundido con la ronda. No. La ronda han puesto algo. Sí, te digo que sí. La velocidad viene dada precisamente porque a la salida del túnel de la Rovira van a 200 por hora. Hay una moto, por lo menos, una moto que va
menos a 150 por hora, sale del túnel de la Rovira y yo creo que se pasa todos los semáforos en verde hasta el mar, fíjate. Pero quiero decir, ahí es donde se tiene que poner el control de velocidad, precisamente ahí, en la bajada, no en la ronda, en la bajada. Y a más, quiero que se den cuenta también que realmente la cantidad de vehículos que pasan, la cantidad de vehículos que pasan por la calle Lepanto, que es la salida del túnel, que es la entrada de Barcelona, una entrada tan importante como la Meridiana, y aquí no se ha hecho absolutamente nada, ni en Suroy, ni en nada. El otro asunto que quería hablar, lo ha dicho aquel señor ya, supongo que está bien entendido lo que no hay ventanas en el asunto y se puede edificar. Se puede edificar, pero no donde tienen precisamente el salón, donde tienen donde se tiende, bueno, un salover que tiene el edificio, y ese salover no se puede tapar. Es imposible, tiene que hacer el edificio que hagan al lado, tiene que hacer un salover exactamente como él, o más pequeño, pero tiene que hacerlo, no pueden dejar sin respirar. Esto es imposible, y si no aquí puede haber una guerra vital, porque a alguien se le puede pasar por la cabeza que eso pueda poner una pared de tocharras, es imposible. El asunto de los dos guardias, esto que queréis poner, no me importa demasiado, pero los dos urbanos tendrían que venir dos días diferentes de cada mes y pasar por allí como tal. Porque si la gente sabe que hay dos urbanos en el contorno, este mes no va a servir para nada. Y otro asunto que te quería también muy importante, el asunto de las piscinas, que ya os dije en una ocasión anterior, que queríais hacer el asunto de dos piscinas donde está el estanque de mierda que hay aquí. Es un estanque hecho un desastre. Esto lo puedes apuntar porque Parques y Jardines o quien lleve el asunto este tiene que enterarse bien. Porque esto ya es que debe empezar a oler el agua. Yo, si queréis, se lo enseño al bajar ahora. El asunto de los guardias, pero el asunto de las piscinas que queréis hacer, tenéis que pensar muy bien lo que vale el tener el mantenimiento, que me parece que no lo habéis, es muy bonito hacer una piscina, muy bien que los críos jueguen, pero el mantenimiento tienes que tener una persona como niño vigilando, y esto vale mucha pasta, y lo que, bueno, esto ya me lo contaréis, si se llega a hacer ya me lo contaréis, en esto tengo bastante experiencia. Breu perquè és tard ja, eh? A veure, què volia dir? Sí, dues coses. Una, per descomptat que pensava que estaríeu amb el tema de la senyalització, de la conservació d'elements del Torrent de Lligalbé, això ho donàvem per suposat i que estaríeu d'acord i a favor d'aquesta conservació. És la primera vegada que sento dir que esteu també a favor de que tingui una sortida pel Mas Casanovas conservant la llera. Fins ara no us havíeu pronunciat. Jo, si em digueu on està, jo no, a mi no se m'havia comunicat ni se m'havia dit això. Si estic equivocat m'ho dieu, ja està, vale? Però jo no l'havia escoltat que estiguéssiu a favor de fer alguna acció, eh? No d'estar d'acord, no, de fer alguna acció. Perquè la pregunta que ara us faré és, una vegada que Bargusa ha tirat a terra totes les al·legacions, la principal era aquesta, el districte pot posar algun recurs contra Bargusa en contra de que està... està en contra d'això, no sé si com a districte, que sou el propi ajuntament, que és l'Institut d'Urbanisme, pot fer aquesta acció de posar un recurs contra l'empresa que executa el projecte de reparcel·lació. I si és així, m'agradaria també que poguessin fer un front comú, vosaltres,
com a districte, l'associació de veïns, Esquerra i tot el POU i tots els veïns que estiguem d'acord en preservar aquesta sortida natural de la llera del Torrent de Lligalbé al Mas Casanovas. I repeteixo, si havia hagut alguna declaració en el sentit de que faríeu alguna cosa en relació a la sortida, doncs igual estic equivocat. Vale. Jo començo pel final. Jo crec que a l'últim Consell de Barri ja vam dir que no amb la reparcel·lació, però sí amb el projecte constructiu, miraríem d'adaptar l'edifici per poder facilitar aquest pas com a, i per això posava l'exemple així gràfic, com a interior d'illa. En tot cas, si no ho vam dir, que jo diria que sí, ho diem ara, i la idea és amb la reparcel·lació, això és un altre tema, però sí que amb el projecte constructiu ens dona eines per poder mirar de preservar aquest pas. Igualment, amb el projecte constructiu i ara el contacte, que l'arquitecte ja s'ha posat en contacte amb la gent que està fent els projectes, ja no de les parcel·les, sinó del projecte d'edificis, haurem d'ajustar com els edificis que hi havia previstos s'adapten al que ja existeix. El que no pot ser és que la façana quedi més a prop del que ha d'estar, etc. I és per això que l'arquitecte ja s'ha posat en contacte amb nosaltres i ho haurem de treballar conjuntament. I això jo crec que el millor és, com que és un tema molt concret, molt tècnic, que ho deixem que treballin el vostre arquitecte amb els nostres equips i mirem quina és la millor solució constructiva perquè això no suposi aquesta construcció aquí, no suposi cap greuge per la comunitat que hi ha, les comunitats que ja hi éreu. Això és una mica haurem de veure com es construeix l'edifici perquè això no generi un problema als que ja ho sou, faltaria més. No, però és que l'Ajuntament encara no ha arribat a aquest nivell de concreció. Jo per això ho estic dient, que això ho està treballant. Però és que jo insisteixo, planell de l'edifici no n'hi ha. Ara el que hi ha, un segon. El que hi ha és el projecte de reparcel·lació que marca on ha d'anar l'edifici, però no quina és la forma de l'edifici, si l'edifici, el vostre edifici fa com una entrada que és on es genera el cel obert, pot ser que l'edifici nou sigui simètric i es generi allà un forat o no, però això encara no s'ha arribat a aquest nivell de detall i és el que jo estic dient, que això ho haurà de fer l'arquitecte de la comunitat, amb la comunitat i amb nosaltres, perquè jo no en tinc ni idea, jo no sóc arquitecte i per tant no em pertoca a mi veure com s'ha de fer l'edifici, li toca als equips d'arquitectes de l'Ajuntament amb l'arquitecte que ja s'ha posat en contacte amb els nostres equips, veure com aquella taca, que ara és molt gran perquè és al màxim tota la parcel·la, com l'edifici es construeix allà. I això a dia d'avui encara no està fet. I en tot cas el compromís de treballar-ho conjuntament, com em consta que ja s'està fent, perquè l'arquitecte ja s'ha posat en contacte amb els equips i hauran de veure com trobem una solució que sigui satisfactòria pel barri, per la zona verda i per la comunitat ja existent. Deixeu-me acabar la frase. Després ja... el tema de buscar altres col·lectius, tens tota la raó del món, els espais presencials són una part dels veïns qui participa, sí que aquest Ajuntament ha fet coses noves, per exemple vam fer una jornada participativa de nit al Razmataz un divendres a la nit i per tant sí que hem anat a buscar col·lectius allà on estan, vam fer algunes de les trobades que vam fer nosaltres per definir el full de ruta, les vam fer a un alberg de persones sense sostre, que per exemple és un altre col·lectiu de gent que mai ningú els hi pregunta i mal ni d'això. I... No, però un segon, que t'estic explicant. Si tu m'has dit els joves, no sé què, jo et responc, els joves i així. Vam fer una cita específica amb Espai Gos per parlar del com convivim a l'espai públic amb les nostres mascotes i per tant ja s'ha intentat treballar. Bueno, jo, de veritat, són les 10 de la nit, us he escoltat molt atentament i estic intentant donar resposta. Jo us demanaria un mínim de respecte cap a mi, cap a la resta de veïns i cap a tothom. O sigui, Àngela,
deixa'm acabar, crec que ets la persona que has fet la intervenció més llarga abans al principi en nom de l'associació de veïns, deixa'm acabar i després no cal que ens posem d'acord. Vam fer una cita específica per parlar d'això. Quan fem processos de participació, sortim amb un carretó que tenim al carrer per anar a buscar la gent allà on passeja. Tot això ho fem. I per tant, això és el que estem fent. De tota manera, la normativa de la que estem parlant no la va fer aquest mandat, no es va fer. Per tant, jo no us puc dir si en el seu moment la normativa es va participar o no, perquè és una normativa que es va aprovar al mandat anterior i jo no us sé dir, no us dic que no, ni que sí, us dic que no us sé dir si es van fer processos de participació amb les persones que tenen gos. Jo suposo que com a mínim amb el Consell de Benestar dels Animals que existeix a la ciutat, com a mínim es devia fer algun procés, però això és una normativa que a dia d'avui no s'ha fet, sinó que el que s'està fent és aplicar-la. No és suficient, és cert, hi ha moltes persones que conviuen amb un gos i se'ls ha de posar un mínim d'infraestructura perquè aquests gossos puguin estar amb dignitat. És cert que no és suficient el desplegament que s'està fent, també és cert que el primer que hem de fer és començar a desplegar abans de plantejar-nos que això és insuficient. Fins ara hi havia una àrea d'esbarjo de gossos de 700 metres i ja està, i alguns pipicans que eren molt més petits que aquesta sala. Això no és posar condicions des de l'administració per les persones i els gossos. Òbviament es vetllarà per el compliment de tota la normativa, no només per les caques o no només per no sé què, per tot. El tema de la normativa de bicicletes, no és obligatori portar casc a la ciutat, és obligatori portar casc només fora de la ciutat, per carretera, etc. Jo crec que no és obligatori portar armilla. El tema del seguro, la gran majoria de ciclistes, com que a part de ciclistes tenen altres facetes i tenen alguns van amb cotxe i ja tenen una assegurança que els cobreix, alguns tenen una assegurança de vida o de llar que també els cobreix, la gran majoria de ciclistes sí que tenen assegurança, tot i que el run-run diguem digui que no, la majoria de ciclistes ja tenen un seguro. El que sí que és veritat que no tenen seguro del vehicle, perquè amb els cotxes i motos és obligatori tenir un seguro del vehicle, però la majoria de ciclistes, sigui perquè el tenen el de llar, o sigui perquè tenen el de vida, o per un altre vehicle, ja tenen, ja estan coberts amb responsabilitat civil, la majoria. També hi ha espais, hi ha països on hi havia seguro i es va retirar perquè no funcionava. Hi ha països, hi ha experiències europees on les bicicletes anaven matriculades i es va retirar perquè no acaba de funcionar. Aleshores, aquí el que sí que s'ha fet, jo no em sé tota la normativa, no sóc arquitecte per decidir on va el cel obert i no sé la normativa de bicicletes, el que sí que s'ha fet és fer un recull de totes les normatives per donar-les a conèixer a totes les persones que ho vulguin. I això, si vol, li podem fer arribar perquè vostè conegui quins són el que ha de fer un ciclista. El tema dels semàfors, els ciclistes han de parar els semàfors i molts no ho fan, igual que, com deia ella, la grandíssima majoria dels vianants creuen per on els dona la gana amb el color de semàfor que els dona la gana, perquè quan som vianants som els que pitjor ens portem, i això d'això. Aleshores, sí que és cert que hi ha alguns semàfors que quan estan vermells el ciclista pot passar si va amb precaució, alguns, no tots, però això s'està fent tota aquesta campanya de garantir que la gent, tothom, complimeixi les normatives. Vagin amb bici, amb cotxe, caminant, tinguin gos, vagin amb un bebè, sigui el que sigui. Tothom ha de complir les normatives de convivència mínima. Pues igual si vengo yo corriendo y la atropello. És el mateix. Bueno, usted tiene que llamar a la Guardia Urbana y ellos sabrán cómo actuar. Y vaya en bicicleta, vaya corriendo y vaya en patines. I després, bueno, ja s'han anat. Nosaltres no tenim constància de ningú que vagi a 200 per hora pel carrer Lapan. Moltes gràcies als últims supervivents del Consell de Barri.